Començaríem aquesta segona sessió que, com ja sabeu, se'n va fer un abans el 30 de novembre i per tant, no? Sí? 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 Sí, no? Doncs se'n va fer una el 30 de novembre. Això surt verd aquí, no sé si... Sí, sí, val. Doncs se'n va fer un el 30 de novembre que era Balanç i perspectives de futur, no? Amb en Josep Oliveres, l'Antonio Prieto, l'Oriol Nelo, l'Helena Cruz i moderava en Jaume Busquets. I avui fem la segona, que té una pregunta genèrica, que és vigent avui la nova cultura del territori, no? Sabem que estem, diguem-ne, intentant fer un cert balanç d'aquests 10 anys. Jo, primer de tot, agrair que se m'hagi convidat a moderar aquesta taula i també, doncs, l'oportunitat de poder discutir un tema que en el seu moment, diguem-ne, no, jo crec que va ser molt significatiu pel moment en què es va fer, no? El 2006, i amb un període, diguem-ne, molt, molt important des del punt de vista del que estàvem veient des de l'inici del 2000, dels canvis a nivell polític, i crec que en el fons podríem dir es va adelantar, no? aquest manifest a coses que després en bona part han anat passant. Per exemple, avui repassant-lo, doncs, hi ha un clar, tiro l'aigua cap al meu molí, però hi ha aquella relació concreta que diu que això s'ha de convertir en un tema polític de primer ordre, no? Entenent per polític no únicament la pràctica institucional o partidària, sinó també el compromís del conjunt dels ciutadans, no? Aquesta idea de politització més enllà de les institucions, no? Com un element que té a veure amb polititzar, també, és a dir, discutir sobre qui guanya, qui perd, distribució de costos i beneficis, en molts àmbits de la vida, diguem-ne, no? I per tant fer sortir la política de l'aspecte estrictament institucional i incorporar el debat del territori en aquest tema, en aquest debat més general, em sembla molt, molt important, no? I també jo crec que, repassant-m'ho, i és una de les coses que també incorporo en el debat, per si després surt, sí que he notat que hi ha un to que al final aquest manifest tendencialment semblava adreçar-se a buscar una resposta a les institucions, no? Que hi hagués una resposta institucional a aquesta necessitat de nova cultura del territori. I potser ara, si féssim el manifest ara, potser tindríem una mirada una mica més àmplia del concepte de lo públic, de la resposta de la pública, no? No només incorporaríem les institucions, sinó també l'esforç comunitari, el treball col·lectiu, no? I tindríem una mirada a lo públic que aniria més enllà d'aquesta resposta institucional. Però això és una reflexió que diguem-ne, poso sobre la taula perquè es pugui després considerar. Bé, passo a presentar els membres de la taula. Amb l'ordre, podem aprofitar l'ordre mateix en el que estem asseguts i anem d'allà cap aquí. A la Vanessa li tocarà l'última, però bueno. Doncs primer de tot parlarà el Leandre Romeu, que és de Barberà de la Conca, és llicenciat en Administració i Direcció d'Empreses per la Universitat Rovira i Virgili, màster oficial en Economia Pública també per la mateixa universitat, treballa a la tresoreria d'aquesta universitat i és coordinador de l'associació La Conca 5.1, i és un dels animadors, no, d'aquest bloc de comunicació dedicat en el territori concret de la Conca de Barberà i a molts dels temes que allà es plantegen, no? És a dir, i que jo crec que des d'un territori molt específic i concret com és la Conca de Barberà ens pot donar també la seva mirada sobre aquests 10 anys des de l'aparició del manifest. Després tenim en Xavier Matilla, que és arquitecte i urbanista, nascut a Terrassa i viu a Terrassa. És professor associat del Departament d'Urbanisme i Ordenació del Territori de l'ETSAP, de la Politècnica. Porta més de 15 anys d'experiència professional al camp de l'urbanisme i ordenació del territori. Va fundar l'estudi Territoris XLM amb la Mònica Babaguer i actualment és portaveu del grup municipal
de Terrassa en Comú i, per tant, regidor de Terrassa en Comú des del maig del 2015, si no m'equivoco, juny, no? De fet, juny. Maig va ser les eleccions i el juny vas prendre possessió. Exactament, molt bé. Després tenim el meu company i col·lega l'Àlex Casademunt, que és professor de Ciència Política de la Universitat Autònoma de Barcelona. És especialista, jo diria, bàsicament en dos grans temes, que serien els grups d'interès, no? Els temes de lobby, grups d'interès, i també sobre temes de territori, no? Sempre ha mostrat un gran interès i ha publicat moltes coses i ha sigut activista en l'àmbit de la defensa i de la sostenibilitat territorial. Ha estat membre i és del Centre per la Sostenibilitat Territorial i diguem-ne, aquí amb el Raül Valls, que està per aquí, doncs va tenir un protagonisme molt clar en tot el debat del túnel de Bracons i del conflicte de Bracons com un cas que tots recordareu. I al meu costat la Vanessa Freixa, que és moltes coses al mateix temps, no? Les notes que tinc aquí diuen responsable de l'Escola de Pastors de Catalunya, però a més sé que és empresària, activista, comunicadora, etc. i diguem-ne la gran animadora i l'ànima d'una mena de holding que està situat a Sort, en el que hi ha pastors, ovelles, xisqueta, milers de coses i d'iniciatives animant aquella zona del Pallars Sobirà, no? Per tant, diguem-ne, també des d'un àmbit territorial molt específic, amb una mirada global, amb una iniciativa per mi interessantíssima, que la segueixo des de fa temps i que la trobo doncs, molt, molt potent. Els hi hem demanat que durant 20 minuts més o menys cadascú desenvolupi la seva primera intervenció i com que tenim temps, doncs després tranquil·lament ens posarem a discutir entre tots les coses que vagin apareixent. Jo discretament us faré arribar alguna nota si veig que us esteu passant del temps previst. Doncs molt bé, comencem doncs, amb el Leandre. Bé, bona tarda. Primer de tot vull agrair al Josep i a la Irene i a la Societat Catalana d'Ordenació del Territori en general per convidar-nos avui aquí. És un honor i un plaer ser avui aquí a Barcelona. Per nosaltres, sempre que ens conviden més enllà de la Conca, ja és un plaer, perquè també és un dels nostres objectius que ara us aniré explicant. Precisament ser avui aquí doncs, estem complint un dels objectius, que és donar a conèixer i fer present la Conca de Barberà i per extensió el Camp de Tarragona arreu. Per tant, gràcies. I un honor també comptar amb el Joan, la Vanessa, l'Àlex, el Xavier. Primer de tot, he dividit una mica la meva intervenció, aquesta primera intervenció inicial, en dos grans apartats. El primer és explicar de forma resumida i sintètica qui som i què hem fet amb aquests ja quasi 6 anys, perquè suposo que avui aquí hi ha algunes persones que també vull agrair, que són el Joan i el Jaume Busquets, el Joan Pons i el Jaume Busquets, que són col·laboradors de la Conca 5.1 i gràcies a ells, amb d'altres que després anomenaré, sóc jo avui aquí perquè jo estic com a coordinador, però les persones que han tractat el territori, el medi ambient, la geografia, etc. en la nostra web i en la nostra associació, doncs ells dos són dos de les persones principals que ho han fet al llarg d'aquests 4 anys, perquè la web més que després ho explicaré doncs ja amb aquest canvi que vam fer doncs és des de fa 4 anys. Per tant, gràcies per ser també avui aquí, el Joan i el Jaume, i per tot. Per tant, això, farem una primera part d'explicació de qui som, què hem fet, per si no us coneixeu, per si avui ens descobriu, i una segona part d'intentar explicar de com veiem nosaltres la gestió del territori, com l'hem intentat treballar, de quina manera a la Conca de Barberà i després amb la resta de col·laboradors i d'amics, de coneguts que hem anat treballant, hem intentat enfocar el que és la cultura del territori, el medi ambient, etc. Per tant, si us sembla, entrem en aquesta primera part. La Conca 5.1 és una associació sense ànim de lucre que té dos grans objectius. Un objectiu és el de generar coneixement i debat entorn a l'agricultura, al vi, al territori, a l'enoturisme, al desenvolupament local, social i cultural dels territoris. En un primer moment sí que va ser exclusivament, com deia el Joan, a la Conca de Barberà.
Després hem anat ampliant els territoris de què parlem i de què ens preocupem. I l'altre gran objectiu és el de la promoció, d'aquests elements. Per tots dos grans objectius units pel leitmotiv de ser prescriptors. És a dir, una de les nostres grans també idees claus que hem anat fent de gota malaia aquests 6 anys és aquesta paraula, prescriptor, el de ser prescriptors de, tant dels productes agroalimentaris de proximitat en aquest cas, com del territori, com del paisatge, dels diversos doncs, espais físics que hem anat treballant. Per tant, aquests dos són els dos grans objectius que ens han mogut aquests 6 anys i per intentar fer complir aquests dos grans objectius hem utilitzat diverses eines, utilitzem diverses eines. La primera gran eina que vam crear, que vam utilitzar, va ser un documental que es diu Plantant una llavor, un documental que vam començar a gravar l'any 2011, que és de fet quan neix l'associació, tot i que el 2010 ja hi ha les primeres converses per crear-la, però bueno, finalment és el 2011 que comencem l'activitat i comencem precisament en la realització d'un documental que finalment es diu això, Plantant una llavor, que el que va ser aquest documental és una radiografia del moment actual de l'any 2011-12 i inicis del 13 de la Conca de Barberà, aquest sí, aquest documental està subscrit només a la Conca de Barberà, tot i que els temes que surten doncs, molts altres territoris el poden compartir. I a través de 40 testimonis de persones que viuen, que treballen al sector primari, al sector de les institucions, al sector del turisme, intentem fer una radiografia, un DAFO, perquè el documental segueix una mica l'esquema DAFO de debilitats, amenaces, fortaleses i oportunitats d'un territori, la Conca de Barberà, i d'un moment concret, 2011-2013, d'aquest temps. No? I finalment doncs, el documental surt a la llum l'any 2013, el presentem a la Conca de Barberà, però també el que ens adonem en aquell moment, que després això té molta incidència amb el que ha sigut després la web i el que és l'associació, és que el documental té quasi més èxit, per dir-ho d'una manera, o té més repercussió a fora de la Conca de Barberà que a dins. Perquè de les 20 presentacions que vam arribar a fer més o menys el documental, 10 o quasi 12 van ser a fora de la Conca de Barberà, no? Aquí a Barcelona també, a Vilafranca, a la Canonja, a Tarragona, etc. No? I bé, doncs arriba aquest moment el 2011-2013, que també durant aquests 2 anys, a part del documental, doncs creem la web, però la web durant aquest temps només expliquem, és una mica un diari de la gravació d'aquest documental. Són articles només o comentaris fets per mi, pel meu soci i company fundador, Josep Saperes, i que durant aquests 2 anys la web només serveix com de suport en l'elaboració d'aquest documental. Un cop arribat el 2013, acabem la presentació del documental, ens plantegem què fem, no? què hem de fer, si parem aquí, si ho deixem només amb la Conca o fem un pas endavant. I decidim, arribats en aquell punt, vista els inputs, les coneixences, els suports rebuts, veiem que és el moment de fer un pas endavant, que hi ha molts temes comuns a molts territoris, sobretot pel que fa al tema que en aquell documental es tracta bastant, que és el tema del vi, del consum de vi de català, del consum de productes agroalimentaris, el que és la defensa del territori, el que és l'autoestima. Trobem que en molts altres territoris, quan anem fent presentacions, quan anem coneixent gent, també els hi passa el mateix. No? I vist això, decidim el 2013 que farem un pas endavant i que l'eina que prioritzarem a partir de llavors és la pàgina web, amb la idea de fer un blog, una pàgina web, un blog col·lectiu. És a dir, que deixem ja de ser només 2 persones, 2 pesats, que durant 2 anys només escrivíem nosaltres i estàvem també cansats de llegir-nos i d'escriure, i decidim ampliar aquesta la base de col·laboradors i decidim finalment també que totes les potes que ens havien mogut a crear l'associació, com és el vi i l'agricultura, però també el territori, com és el turisme, és a dir, que totes les grans temes, les grans nostres preocupacions, i tinguin presència, perquè el documental doncs, sí que és cert que potser doncs, acoixeix a més per la part de, perdó, posa més èmfasi en el que és el vi, en el que és el celler, etc. No? I el tema del territori, del medi ambient, de la geografia, etc. Doncs, en aquell documental queda una mica coix, tot i ser un dels motius inicials de crear l'associació. Per això decidim que amb la web doncs, això no ha de passar i intentem, dintre de totes les possibilitats, no? de que la web toqui tots aquests temes.
També en què hi ha en 2014, però a raó de tot això, creem una altra de les nostres eines principals, o sigui, ara és la web, i l'altra és les jornades de debat Visions 5.1, que ve a ser una mica el que avui fem aquí. Enguany, l'any que ve, el 2017, farem la quarta edició, hem fet tres edicions, són unes jornades de debat que intentem, sempre són tres o quatre debats, que intentem que cada un dels debats sigui sobre els grans temes que tractem. No? Sobretot el segon any hi va haver un dia, una de les jornades va estar dedicada al territori, vam comptar amb el Joan Noguer, amb la Roser Bernet, vam dedicar sobretot aquell debat a que sigués una mica que ens expliquessin quines eines teníem, quins mecanismes hi han de protecció, de defensa del territori, etc. No? I bueno, per sort vam comptar això amb el Joan Noguer, amb l'experiència del Roser Bernet, etc. I vam poder doncs, aprofundir bastant en aquest tema. També l'any passat vam fer un altre debat sobre construcció de relat de territori, que lligàvem més a la part turística, però també amb la defensa del territori. I aquest any també ja us avanço en exclusiva, també aquí en primícia, que un dels temes, perquè l'any passat aquest no n'hi havia cap directament relacionat, era més construcció de relat de territori, però l'any que ve també un dels debats de les Visions 5.1 2017 doncs serà també una mica, potser vindrà el filó una mica del que avui estem fent, del que estem fent aquí, però portar-ho a la Conca, que aquest també sí que és un dels temes bastant desconeguts i que no es parla, vull dir, cultura del territori ni territori en general, la Conca sí que vull dir, hi ha molta feina a fer. Això és una mica grans trets el que han fet al llarg d'aquests 6 anys, molt de forma sintètica, resumida, per no passar-nos del temps. Després, si algú té alguna pregunta, o més endavant, a partir de la setmana que ve, quan vulgueu, m'escriviu, ens parlem, qualsevol cosa per aprofundir, o si voleu saber alguna cosa més. Bueno, la web, que no he dit, és laconca51.cat, per si voleu entrar i descobrir-la. Pel que fa a la segona part que volia exposar en aquesta primera part, és la visió de territori. Aquesta part l'he dividit en tres altres subparts. Una que és es diu element central, una segona part que es diu proactiu i l'última part que és xarxa de xarxes. Ara aniré desgranant una mica el contingut de les tres. La primera part és que nosaltres entenem el territori com a element central, com a element vertebrador de totes les polítiques, tant econòmiques com socials, que s'han de fer en un territori, en aquest cas la Conca de Barberà principalment, però també el Camp de Tarragona, etc. El situem en els camps d'estudi que nosaltres hem utilitzat més, el territori el situem al mig, per exemple, no, del que és el sector primari i el turisme, o el situem al mig del que és l'agricultura i el sector terciari, és a dir, el territori sempre ha d'estar al mig, ha de ser l'element central, vertebrador, cohesionador, etc. d'aquestes grans altres temes, potes, de vi, turisme, etc., que són les que hem tractat. Recollint una mica el punt 4 del manifest de la nova cultura del territori, el vi i el turisme necessiten d'un territori, d'un espai geogràfic delimitat per poder posicionar i ser alguna cosa més que un vi o un espai de visita per se. Tant un àmbit com un altre necessiten d'un territori que els aculli, que els doni personalitat, identitat, forma i atractiu. Pel vi, en aquest cas centrant-nos en el vi, el territori és fonamental, el tipus de sol, l'orografia, la climatologia són determinants en l'elaboració i en el resultat i en el final d'un vi, és a dir, determina la seva personalitat. Ho veiem i ho estem veient aquests últims anys, sobretot en la recuperació d'aquestes varietats històriques, pròpies, el nom que li vulgueu dir, a la Conca de Barberà amb el Trepat, però per exemple a la Terra Alta amb la Garnatxa Blanca, Priorat, Carinyena i Garnatxa, el Pla de Bages amb el Picapoll, etc. Creiem que aquest és el camí, sense dogmatismes ni fanatismes, però potenciant allò que és propi del territori. El paisatge, per tant, és un element diferenciador que contribueix a posicionar un producte i al seu torn ha de dinamitzar l'economia d'aquell territori. El paisatge també és un dels atractius que incideixen en la decisió dels turistes a l'hora de visitar un territori. El paisatge per nosaltres crea identitat de comarca. Per tant, entenem que el territori és fonamental pel turisme de la nostra comarca i d'altres comarques. Necessitem d'aquests elements paisatgístics favorables, especials, originals, per potenciar la seva activitat i dotar d'un caràcter únic i atractiu que porti un valor afegit i que permeti crear un relat, una història que pugui tancar aquest cercle, aquest producte, entre cometes, que oferim, que hem d'oferir a visitants, a turistes, sempre d'una forma responsable i turisme de qualitat. Sense un territori, sense un patrimoni, sense una història, al darrere ni el vi ni el turisme per nosaltres tenen sentit. És a dir, ha de tenir al darrere, hi ha d'haver aquest recorregut, aquesta història, aquest relat al darrere.
El paisatge, en definitiva, per tancar aquest subapartat, el paisatge ha de ser l'eix vertebrador de tots i cadascun dels plantejaments, dels elements i processos que han de conformar el model de desenvolupament socioeconòmic cultural d'un territori. I pel que fa a l'altra banda, el territori, o sigui, si abans havíem dit que el vi i el turisme necessiten d'un territori, el territori necessita d'una economia i d'un turisme que li sigui propici, que promoguin el seu respecte, el seu manteniment, la seva protecció i la seva valorització. En el cas de la Conca de Barberà, que és el que hem estudiat més i amb el que hem treballat més, la pagesia, l'agricultura, el vi, el turisme cultural, gastronòmic, etc., i tota la sèrie de serveis relacionats amb tot aquest espai, així com l'economia també de les energies, de noves energies renovables, com la biomassa, poden ajudar a afavorir aquesta protecció i fer de tot aquest espai un sector econòmic que permeti que jovent i no jovent trobin oportunitats a la comarca, que es creïn llocs de treball, etc. I d'aquesta manera es pugui reduir la dependència de les grans fàbriques de matriu forana que hi ha a la Conca de Barberà, en aquest cas concret, que aquest també va ser un dels motius l'any 2010-2011 de que la Conca 5.1 nasqués, perquè era una època de deslocalitzacions. La Conca de Barberà té una estructura sobretot Montblanc, que hi ha dues grans fàbriques, que es diuen Frappe, etc., es diuen Simo, que hi treballa la majoria o molta gent de la Conca de Barberà, però que en aquells moments doncs, hi va haver moments que van trotollar molts llocs de treball i per tant nosaltres també naixem en aquest context d'intentar oferir un suport, una alternativa, d'ajudar a construir aquesta alternativa a la Conca de Barberà que es basi en aquesta economia del territori lligada al territori. I aquí ara vull fer una mica llegir-vos uns fragments d'un article precisament del Jaume Busquets que fa ja quasi un any o dos que van publicar, que es diu Turisme de paisatge, que va lligat amb aquest tema que us parlava, que segons el Jaume Busquets escrivia en aquell article, que el conjunt de modalitats de turisme que tenen la seva el turisme de paisatge com el conjunt de modalitats de turisme que tenen la seva raó de ser en el gaudi i en la conservació o la millora dels paisatges. I ell definia que tenen cabuda sota aquest concepte diverses modalitats turístiques que s'han popularitzat en aquests últims anys, no? Com el turisme verd, el turisme rural, el turisme cultural, el turisme gastronòmic, el turisme vitícola també, així com altres modalitats com l'ecoturisme, el turisme responsable, etc., que afavoreixen precisament aquesta desestacionalització, incentiven el consum de productes de proximitat i que tenen present en la seva concepció la sensibilitat ambiental i promouen l'ètica, el que s'ha anomenat una ètica del turisme basada en les relacions humanes més enllà d'aquest intercanvi només estrictament mercantil, que és el que ha dominat malauradament aquestes darreres èpoques. Ell també comentava també en aquest article que la reciprocitat entre les dinàmiques turístiques i les dinàmiques dels paisatges ens ha de fer extremadament prudents amb els projectes i les actuacions en el paisatge, per no malmetre una part del nostre patrimoni que sovint ha estat maltractada, alhora que la mateixa reciprocitat ofereix l'oportunitat de millorar l'estat dels paisatges i la qualitat de vida de les persones mitjançant intervencions sostenibles i respectuoses amb els valors paisatgístics. Aquest és un bon resum d'aquest apartat que volíem parlar avui, perquè també nosaltres llavors afegiria allò que totes aquestes interrelacions, canvis i propostes no són possibles i nosaltres no les entenem sense un element fonamental, que són les persones d'aquell territori, sense les organitzacions, sense els agents socials d'aquell territori, sense la societat, perquè ara també us explicaré un secret que abans estàvem, és una pregunta que sempre em fan, que és el 5.1, què vol dir l'1? Perquè nosaltres, de fet, el nostre 1 del nom representa això, la societat, les persones d'aquell territori. L'1 per nosaltres és la societat. Unes persones que han de participar, que han de ser actives, però per això cal aquest coneixement, aquesta consciència i que se'l facin seu. I aquest ha sigut, doncs, com us comentava al començament, els nostres grans objectius de generar aquest coneixement, de que la societat intervingui, de que la societat conegui, de que la societat participi. Per tant, ara aquí entrem a aquest segon subapartat que us deia, el de ser proactiu. Tot això ho hem de fer per deixar de ser reactius i passar a ser proactius. Molts cops a la Conca de Barberà, però també en molts altres territoris, com Bracons, comentàvem abans, o molts altres exemples, no? Sempre s'ha sigut en pecat de ser reactius. I nosaltres, a Conca 5.1, no vam néixer en contra de res, ni cap no de res, com el Joan comentava també en el seu últim article, la cultura del no a la Conca 5.1, no? Nosaltres no hem nascut, la Conca 5.1, no, però també és casualitat, no ens posem cap medalla, però vull dir que no ha nascut en contra de res, com si a la Conca de Barberà van néixer altres moviments fa anys, als anys 90, en contra del pla de residus. Nosaltres doncs, no vam néixer, sinó al revés, la idea és ser reactius. El que proposem és ser propositius, pensar, proposar, plantejar nosaltres mateixos un model, des de la ciutadania, des de les associacions, des de les entitats, els col·lectius,
buscant el màxim consens possible amb les institucions, amb els agents econòmics, empresarials, ser part activa de la construcció d'un model, que hauríem d'intentar decidir entre tots, en aquest cas la Conca Barberà, el territori que sigui, doncs el magent d'aquell territori, per tal de que no ens el posin des de fora, que és el que ha passat molts cops en molts territoris, que els models han vingut imposats des de fora, llavors hi ha gent que reaccionen i hi ha territoris que fins i tot no reaccionen, no? Hem de passar a ser els que proposem, des de la base, des del coneixement directe de les problemàtiques i de les oportunitats. També hem de mirar com ho han fet altres zones, en aquest cas nosaltres una font d'inspiració, com ja us he comentat abans, doncs ha sigut el Priorat, amb tot l'exemple de Prioritat, amb la Roser Bernet i molta més gent, o també la Terra Alta, que en una de les jornades Visions 5.1 vam tractar exclusivament el tema de la Terra Alta a través d'un documental que va fer l'Elisenda Trilla, també una col·laboradora nostra, que es diu El Moment, un viatge a la Terra dels Cers, que també tractava una mica aquest tema de la construcció de identitat territorial de la Terra Alta, en aquest cas. I per tant, tot això, no? A part, tot això s'ha de fer sempre amb els agents del territori. I per posar-ho a la pràctica, també us explicaré avui un exemple, no? La Conca 5.1, doncs no hem treballat només sols aquest any, sinó que també abans de les eleccions municipals del 2015, ens vam unir la Conca 5.1 amb tres entitats, amb dues entitats més inicialment, que vam ser els tres que vam llançar un manifest que es diu Compromís per la Conca, unes entitats també que col·laborem amb altres temes, que venia a recollir una miqueta aquesta nova aposta pel territori, l'ampliàvem, ja no només sortia la Conca 5.1, que durant aquests anys doncs, a la Conca potser ens hem sentit una mica sols o hi havia temes doncs, que només tractàvem nosaltres, vam veure que sí que hi havia més gent i vam unir-se amb dues altres entitats, Amics del Castell i Amics del Paratge del Poblet, i just abans de les eleccions municipals vam treure un manifest que tenia quatre punts bàsics que són molt semblants, alguns s'assemblen molt al manifest de la nova cultura del territori, per fer una mica de pressió a tots els grups municipals de tots els pobles de la Conca de Barberà, o sigui, era un manifest comarcal que vam adreçar a totes les forces polítiques de la Conca de Barberà perquè se'l fessin seu i perquè posessin el territori en el centre de les seves polítiques els propers quatre anys. Us he de dir, com abans he comentat en petit comitè abans de començar, que en el primer moment hi va haver molt bona recepció, hi ha hagut canvis en aquest últim any, de que, sobretot en el que és la Carta del Paisatge de la Conca Barberà, que és un dels temes que incloia aquest manifest i un dels temes que nosaltres des de la Conca 5.1 ja fa 3 o 4 anys que reivindiquem, el que és que de crear una Carta del Paisatge de la Conca de Barberà. Hi han hagut molt bones paraules, de moment doncs, la cosa ha anat més lenta del que esperàvem i està una mica parat. Però bé, a grans trets, els punts del manifest, els quatre, era promoure actuacions conjuntes arreu del territori que fomentin el coneixement del patrimoni, esdevenir agents actius de la promoció de nova cultura al territori, que incorpori un caràcter més participatiu de baix a dalt, que tingui l'equitat social, el bé comú, la sostenibilitat i el creixement econòmic en el centre dels interessos. El punt 3, generar sinergies entre els diferents agents implicats i les administracions per promoure un gran pacte comarcal, transversal i inclusiu per establir objectius i prioritats. El punt 4, una plataforma d'entitats constituir una plataforma d'entitats que promogui la mobilització dels agents locals i que consolidi un àmbit estable de treball, etc. Sobretot això, ficant com a primer objectiu, perquè després de diverses reunions que vam fer amb altres associacions, que finalment doncs, ara són 8 o 9 el Compromís per la Conca, els que ens deien és que el que millor era marcar un objectiu concret, no anar tan ampli, sinó buscar un objectiu concret. El nostre és aquest, la Carta del Paisatge, estem treballant en això, veurem els propers mesos i temps a veure si podem ampliar-ho. I finalment, l'últim punt que volia tractar és la xarxa de xarxes, que és el canal d'ús que hem anomenat aquests anys quan sortim als llocs a explicar el que fem. Una xarxa de xarxes que dividim en tres grans apartats, que és la xarxa humana, la xarxa de col·lectius i organitzacions i la xarxa virtual. La xarxa humana, molt ràpidament, és la que hem anat construint, que sobretot ara és a través de la web i que avui sí que volia anomenar aquí ràpidament, amb el tema que avui ens porta aquí, que és el territori, el medi ambient, la geografia, etc. La xarxa de xarxes es palpa, no? Es posa sobre la taula bàsicament a través de tres grans seccions ara que tenim a la web, que és la Punts Ambientals, amb la Susana Pasqual, la Gina Güell, la Gemma Noales, la Dolors Ballar, la Mercè Gené i la Pilar Rodríguez. Territori Polièdric, que és l'altra gran secció de territori, bueno, és la de Gana, la primera que vam tenir, amb l'Albert Cortina, el Rafael López Moner, el Xavi Boqueres, el Joan Pons Soler, la Núria Foguet i el Jaume Busquets. Després una secció nova que hem creat que es diu Encreuaments amb la Cíntia Pereira i el Jordi Navarro,
Una altra quarta secció, que tot i no ser directament a territori, també tracta molts temes al voltant, que es diu Zona Rural, que hi ha el Joan Noguer, la Roser Bernet, el Pau Moragues, la Pili Sant Martín, la Elisenda Trilla, la Montserrat Beses, el Núria Albà, i també comptem amb altres persones que, tot i que col·laboren amb altres seccions, també parlen sovint de territori, com el Manel Martínez o el Ferran Civit. I també, aquesta és per la part de xarxa humana, per la xarxa de col·lectius i organitzacions, el Compromís per la Conca, que us he comentat, les jornades Visions 5.1, perquè una característica és que sempre la fem amb 3 o 4 pobles diferents de la comarca, amb el que això comporta, no? Organitzem juntament amb ajuntaments diferents, amb associacions diferents, la participació també amb altres activitats últimament, com amb Safrania, la Fira de Productes Agroalimentaris de Montblanc, un tema que avui o demà sortirà, que és el tema dels ateneus cooperatius de Catalunya en general, però nosaltres el del camp, doncs també, si tot va bé, perquè no sé si encara és oficial o no, si ha sortit o no la resolució, si tot va bé també entrarem a formar part de l'ateneu cooperatiu del camp, i això també serà un pas molt endavant per la Conca 5.1. També col·laborem amb altres mitjans com La Veu Jove, Agenda 19 o com va de Vi. I finalment, la xarxa virtual és, que abans ho he comentat una miqueta, que això, que la Conca de Barberà, sobretot, el tema de 2.0, el tema de xarxes d'internet, era molt, el 2011-2010 era quasi inexistent, i ha sigut una de les nostres potes importants, tot el que ha sigut el treball amb xarxes. Acabo, ja només amb l'últim paràgraf, que és això, hem intentat fer aquesta integració sense ser-ne molt conscients, perquè ja us dic també ara que quan vam començar aquest manifest ni els primers temps tampoc no érem conscients que el 2006 havia sortit aquest manifest, però bé, vist ara en perspectiva aquests 6 anys de feina que hem fet, hem vist que sí, que una mica sense ser-ne tampoc molt conscients hem intentat integrar amb les nostres accions, amb els nostres articles, amb els nostres reportatges, etc., els diversos elements que aquest manifest de la nova cultura del territori incloia com el treball des de la base, la identitat territorial, el medi ambient sostenible, l'equitat social, l'empoderament de la societat, l'igualtat d'oportunitats dels territoris, etc. Per tant, doncs bé, sí que segurament, sense saber-ho, també hem format part d'aquesta nova cultura del territori. Moltes gràcies i qualsevol cosa després ampliem. Sí, gràcies, Joan. Bona tarda a tothom. En primer lloc, un comentari previ. Jo sí que voldria agrair i felicitar la iniciativa de discutir aspectes culturals vinculats al territori. La percepció que hem tingut, jo he compartit, fins i tot amb alguns de vosaltres, que molts debats que hem portat a terme els últims temps vinculats a noves necessitats, nous reptes de l'ordenació del territori i de l'urbanisme, sovint tendíem, sense voler, a traduir-los a necessitats de caràcter instrumental o de caràcter legal, i la sensació és que si abans no ens plantegem aspectes culturals, si abans no ens plantegem un determinat marc cultural, que és el que d'alguna manera ens ha de permetre revisar els principis i els objectius que ja fa molt de temps que tenim sobre la taula i que segurament hem donat per bons sense cap mena d'anàlisi crític, serà difícil que siguem capaços de renovar instruments, de renovar marc legal des d'un punt de vista pertinent respecte a quines són les necessitats que necessita el nostre territori en aquests moments. Per tant, primera qüestió, diguéssim, que cal posar de relleu, recuperar un cert discurs al voltant de la dimensió cultural d'allò que té a veure amb el territori. I a partir d'aquí, a mi se'm demanava, i quan li comentava al Josep, ostres, no? Perquè podeu imaginar que en aquests moments tenir un perfil híbrid entre tècnic, acadèmic, polític, costa, no? Que se'm demanava, diguéssim, des de la meva aportació, deien visió de futur, visió institucional. Clar, respecte a la visió institucional, és cert, jo vinc d'un municipi que podríem dir que és metropolità i per tant també em toca dir primera instància quan parlem del territori no fem, diguéssim, no abandonem l'àmbit metropolità i pensem que només parlem del món rural, no? Estem parlant de tot el territori i segurament aquest és un dels reptes a Catalunya, aconseguir integrar una mateixa lògica o una visió que tingui aquesta diversitat d'un territori segurament massa desequilibrat o massa polaritzat. I en segona instància, de la visió de futur, jo crec que segurament l'any 2006, quan es va redactar el manifest de la nova cultura del territori, pocs podien pensar que en 10 anys passés tot el que ha passat en aquest país, des de tots els aspectes, econòmics, socials, polítics. Jo crec que segurament tenim la sensació de que ha trontollat tot i que segurament encara està trontollant tot i que per tant jo crec que és necessari que posem en comparació quin moment i quin context va generar aquest redactat, aquests 10 principis i quin és el moment que tenim ara per veure quina és la seva potencialitat i quina és la seva pertinència en aquests moments. I per fer això jo crec que hauríem de ser capaços de dissociar
no? Quan agafem el manifest, quin és el seu contingut teòric, per tant, quins són aquests 10 principis que es van identificar en aquell moment, de quin va ser el context i l'aplicació que han tingut posteriorment. No? I per això també cal segurament fer una certa revisió de quin és el que ha succeït des del punt de vista institucional i per tant d'acció de govern a Catalunya pel que fa a l'aplicació d'aquests principis. Clar, quan revisem els 10 principis, també arribo a la conclusió, no només que siguin absolutament pertinents en aquest moment, sinó que tothom els signaria avui dia. Jo no dubto que hi hagi algú que no signi qüestions de valoritzar el territori i per tant considerar-lo com un bé limitat, un bé divers, un bé fràgil o planificar el territori. Jo crec que en aquests moments segurament hi ha un cert consens, no sé si marc cultural, respecte a aquestes dues qüestions, però segurament el fet de que veiem que tothom és capaç de signar aquests principis pot ser una virtut, però també pot ser part del problema, perquè si aquells que són capaços fins i tot de posar casinos en àmbits de protecció especial agrícola són capaços de signar aquests principis, potser tenim un problema amb aquests principis. I això em feia pensar què és el que ha passat. No? Tenim uns principis que podríem arribar a la conclusió que tothom accepta, però el que veiem que no tothom practica, tot i que digui que els accepta. I per tant, aquí hi ha una qüestió que no ens permet dir som vigents, sinó que ens obliga a anar una mica més enllà i pensar que què vol dir aquesta vigència en aquests moments. Jo interpretava que el que ha passat amb aquests principis és que segurament en aquell moment van ser capaços d'aportar una nova visió sobre el territori, però no van ser capaços, no s'ho van proposar o no ha estat el cas, no van ser capaços de revisar quin era el model de desenvolupament que condicionava aquesta visió del territori. Van ser capaços d'aportar amb 10 principis una visió del territori, però no van ser capaços de qüestionar un model de desenvolupament econòmic i territorial que hi havia al darrere de determinades polítiques. És evident que hem de tenir en compte que l'any 2006, segurament un moment en el que el procés urbanitzador era allò absolutament accelerat, pues que hi hagués una certa efervescència del que es va conèixer com a defensa del territori, que algú va interpretar en to negatiu com a cultura del no, per desacreditar aquesta lògica o aquesta nova cultura, tenia un objectiu clarament de contenció o de protecció, diguéssim. No? Per tant, eren un conjunt de moviments que interpretaven unes determinades accions amb un caràcter agressiu i per tant s'organitzaven i es constituïen per defensar uns determinats valors, uns determinats principis culturals que creien que estaven en aquest moment absolutament en perill. El que jo crec que en aquell moment segurament potser no érem conscients és que al davant teníem, bueno, potser havíem interpretat o es va interpretar que al davant no hi havia un projecte de territori. Jo crec que en aquells moments es discutia, es debatia, no? És que venim d'un període polític, del pujolisme, que no té model de territori. Quan després del temps ho mirem, evidentment sí que hi havia model de territori. No? De fet, el que hi havia era un model de desenvolupament liberal molt clar que afectava una visió del territori precisament que es basava en considerar que no hi havia projecte. I de fet el que no hi havia era projecte d'ordenació, no hi havia planificació, per tant hi havia una actuació, una manera d'actuar absolutament discrecional al servei d'un model de desenvolupament. Clar, va arribar el manifest, van arribar els 10 principis, jo crec que van regirar aquest primer escenari del no model, però no van, no, atacar o no van, diguéssim, incidir en el model de desenvolupament que era el que d'alguna manera s'alimentava d'aquesta lògica del nou model i per tant el que es va intentar fer, entenc que amb bon criteri, encara que ara veiem que insuficient, és intentar definir unes determinades pautes, instruments per intentar reconduir aquesta situació. Bueno, aquest és el període del tripartit, el desplegament de planificació territorial, que és evident que tot i aportar aspectes, no, vinculats a espais oberts, assentaments, infraestructures, però que jo arribo a la conclusió que assumeix un determinat model de desenvolupament i que el que intenta és una certa lògica de contenció, d'ordenació, de consens sobre determinades decisions, altres fins i tot queden posposades, però crec sincerament, aquesta és una opinió personal, que en cap moment qüestiona aquest model de desenvolupament. No? I per tant, admet una certa lògica d'aproximació, d'actuació en el territori, si no similar, si en continuïtat amb el que s'havia establert fins aquell moment. I per tant el que ens resulta de tot plegat és una certa hegemonia d'un determinat relat. No? Tu ara mateix, Leandre, ho deies, tothom, no? Quan parlem de cultura del territori, té més efectes a fora que en el propi territori ho fas, no? que la pròpia conca. I per tant la sensació és que s'ha generat un determinat relat
social, sobre què vol dir desenvolupar el territori, que és liberal, que és liberal i que segurament és un dels reptes que si volem actualitzar i tornar a activar aquests principis ens hem de plantejar. És habitual que hi hagi una consciència social de que fer una carretera nova és per defecte bo. I no estic dient que sigui volem per defecte tampoc, però en tot cas ens haurem de plantejar altres qüestions, no? Però el model de desenvolupament que ha generat aquest discurs hegemònic doncs, condueix a aquestes lògiques. Clar, i aquest discurs, diguéssim, ha estat tan arrelat i tan, diguéssim, i ha filtrat tant a la societat que quan va desaparèixer aquesta voluntat de planificació i vam retornar a un govern similar a l'anterior, doncs això ha sigut encara més virulent, diguem. I més virulent segurament perquè el context en aquests moments ja no permet que hi hagi reacció des del territori, ja no permet que hi hagi manca d'agressió, perquè segurament l'activitat ha afluixat moltíssim, però a més el context de crisi i de paràlisi econòmica, social i els elevats índexs d'atur esdevenen en un camp i en un clima perfecte per continuar reivindicant una lògica de desenvolupament sense cap tipus de criteri o de cultura sobre el territori. No? I per tant, davant de qualsevol proposta que sigui capaç d'avisar que generarà llocs de treball, doncs poder defensar determinats principis o els mateixos principis que en el 2000 se'ls van establir, doncs són encara molt més complicats. El problema de tot plegat és que aquesta manera de procedir, bueno, fins i tot hi va haver un conseller que va parlar d'urbanisme d'urgència o d'emergència, no m'equivoco, amb una certa lògica de anem a actuar amb absoluta discrecionalitat sobre el territori, fins i tot anem a intentar perfeccionar uns instruments, plans directors o el que sigui, per poder fer-ho. En alguns casos segurament pertinent, no? Però culturalment això volia dir no anem a revisar els plans territorials parcials, els planejament territorial, anem a intentar desbordar-los o passar per sobre amb altres mecanismes. I diria que el pitjor de tot segurament és que el resultat de tot plegat és un territori més desequilibrat i més desigual del que havia estat en inici. No? I per tant aquesta discrecionalitat o aquesta manca de planificació o aquesta manca, diguéssim, de revisió dels principis culturals, el que ens està conduint és a una Catalunya més desigual i més desequilibrada a mesura que apliquem aquesta discrecionalitat. No? I per tant, diguéssim, en el context actual en el que és cert hi ha una certa paràlisi, jo crec que és més pertinent que mai el que també avançava el Leandre de prendre un caràcter proactiu. No? I per tant, els mateixos principis que es van originar des d'una lògica defensiva, en el bon sentit, potser ara cal entomar-los, reactivar-los, impulsar-los des d'una lògica proactiva, des d'una lògica, diguéssim, que intenti incidir, intenti desenvolupar el propi territori i no defensar-se d'un diferent model. Per tant, si una conclusió seria, no té sentit continuar parlant d'una nova cultura del territori si no som capaços de plantejar-nos un nou model de desenvolupament del territori, perquè tornaríem a incidir en el mateix error. I segurament no és només una qüestió urbanística, l'ordenació del territori com a disciplines concretes té a veure amb una necessària lògica transversal de polítiques econòmiques, polítiques laborals, etc. I clar, des d'un punt de vista institucional, jo volia apuntar com dos possibles eixos i els avanço i segurament després igual en el debat els podem debatre o comentar. Jo diria que per una banda hi ha una qüestió de com l'administració no es planteja aquesta aproximació sobre el territori i per tant l'altre dia fèiem en broma que igual en lloc de parlar de societat catalana d'ordenació hauríem de parlar de societat d'organització del territori, no? I com passem d'una visió purament física o d'ordenació física del territori a una visió organitzativa o si més no som capaços d'articular l'ordenació física amb l'organització del propi territori. I per tant, des de l'organització és evident, i aquest tema l'apunto, no entro perquè no sé si té solució, hi ha una reflexió pendent que és la divisió administrativa de Catalunya, aquest és un meló que no sé qui s'atrevirà a obrir, però que queda absolutament pendent. Però l'altre també gran repte que jo crec que des de l'administració s'hauria de plantejar és com aconseguim generar, facilitar, impulsar nous agents, jo crec que el Leandre també ho avançava, que des del territori tinguin capacitat de, i això jo crec que el Joan Subirats ho explica també sovint, coproduir polítiques conjuntament amb l'administració. Jo crec que aquest és un tema clau. Si no es tracta de tornar a practicar, no, un desplegament territorial il·lustrat o des d'un determinat despatx, sinó tenir la capacitat de desplegar instruments, recursos, perquè el propi territori pugui ser fèrtil i pugui desvetllar capacitats organitzatives, cooperatives, que d'alguna manera renovin el concepte del que vol dir interès general, no, que no és un interès general que l'administració, diguéssim, otorga
de manera gratuïta sobre el territori, sinó que és un concepte que es guanya de manera comunitària, que es defensa també de manera comunitària. Hi ha un altre aspecte vinculat a com l'administració s'aproxima al territori, que és la transparència. I això en aquest país doncs segurament hi ha molt recorregut, de com les actuacions que es fan sobre el territori, des del punt de vista d'inversions, des del punt de vista d'actuacions, que aconseguim que siguin molt més transparents del que han sigut fins ara, no hi entrarem més detalls. I dues qüestions sobre el subjecte que jo crec que des de les polítiques s'haurien d'atendre. El primer són els recursos, o que podríem dir els béns comuns sobre el territori, per tant les necessitats bàsiques que tot ciutadà requereix, parlem d'aigua, parlem d'energia, som conscients que en aquests moments hi ha un procés vinculat específicament a l'aspecte de l'aigua, no? I una certa dinàmica o voluntat de, jo crec que moltes administracions locals per intentar recuperar la gestió des del punt de vista públic d'un bé comú, per aplicar noves lògiques de transparència i de gestió. Per tant, com gestionarem aquests béns o aquests recursos comuns en el territori? Em sembla que és, diguéssim, un fet cabdal i segurament central. I l'altre és com abordem el desenvolupament dels espais oberts. I aquí, bueno, jo crec que també s'apuntava anteriorment, com passem d'una lògica, no sé si més aviat romàntica, contemplativa, condescendent, no, amb el territori, a una veritable aposta que faci dels espais oberts un veritable motor de desenvolupament i que tingui capacitat de generar alternativa. No? I per tant, quan haguem d'explicar quin model de desenvolupament pot tenir una lògica alternativa al model de desenvolupament actual, doncs tinguem capacitat també d'entrar en aquest joc, no? de capacitat productiva. Per tant, i amb això acabo, segurament, no, superar, diguéssim, la lògica dels principis i abordar, diguéssim, la construcció del model de desenvolupament, aplicar una nova lògica organitzativa del territori, que és compartida entre administració i agents propis del territori, una nova manera de fer de l'administració, no, transparent, que tingui capacitat d'incentivar i de coproduir amb els agents, i una nova lògica de la gestió d'aquests béns comuns. Jo acabaria que segurament, i com intentant sintetitzar, sí, jo crec que, i tornar a la comparativa, 2006-2016, hauríem de passar d'una lògica de defensar el territori a una lògica de guanyar el territori, no? I per tant fer d'aquest territori un espai guanyador en el sentit positiu i en el sentit productiu i amb la capacitat de construir models de desenvolupament. I ho deixo aquí de moment. Bé, jo també en primer lloc voldria agrair a la Societat Catalana d'Ordenació del Territori que m'hagi convidat, se'm sent? Sí? Que m'hagi convidat, perquè potser el Joan no ho sap, però la geografia és una passió una mica amagada i per tant, diguem, em plau molt estar entre geògrafs, penso que la majoria de vosaltres sou geògrafs, i també estic acompanyat de companys com en Raül, que diguem, hem treballat amb colze a colze amb temes relacionats amb el que avui parlem. Bé, a mi se m'ha encarregat, se m'ha suggerit, evidentment no se m'ha obligat en absolut, que parlés d'una qüestió que jo penso que és central, no? amb tot això, i és la següent, no? Com a partir del coneixement acadèmic es pot instrumentar una acció cívica a partir d'una plataforma o una forma, diguem, d'acció col·lectiva que no només apel·li a la defensa del seu territori, sinó que incorpori una visió més estructural, no? Que sigui capaç d'articular un discurs, un relat, no? El que a vegades anomenem els politòlegs crear nous marcs, no? Marcs cognitius o frames, no? Penso que aquesta és una qüestió central, perquè estem parlant de subjecte polític, no? De la capacitat, doncs, que aquestes formes d'acció col·lectiva realment tinguin un impacte en la política, no? En les polítiques públiques, en les polítiques territorials en aquest cas, i en la política en general, no? Començaré fent com quatre qüestions prèvies al respecte. Una ja una mica l'he avançat, i és que considero que aquesta és una qüestió central, no? Veure si aquestes plataformes han estat capaces de capitalitzar, d'instrumentalitzar coneixements científics a l'hora
donar, diguem, oxigen a les mobilitzacions i de tenir impactes en els conflictes en els que han estat, diguem, immerses, no? Penso que quan estudiem, diguem, l'impacte polític d'aquestes plataformes, és essencial veure si això ha passat, no? Perquè en definitiva, diguem, de la capacitat de capitalitzar coneixements científics i tècnics, no? En depèn també la capacitat que tinguin d'articular discursos, de consolidar marcs cognitius i en definitiva d'allunyar-se de les posicions, diguem, que sovint han estat, diguem, criticades, no? Per determinats sectors, no? De nimbis o de pertànyer a la cultura del no, no? De ser reactives, de ser retrògrades, no? Fins i tot, diguem, companys, em penso que va ser en Salvador Cardús que comentava, que parlava en aquests termes, no? De que pertanyien a la cultura de la pataleta, no? En la mesura que poden, no, fer, que poden capitalitzar aquests coneixements, òbviament aquesta tesi per mi no seria vàlida. A més, intentaré després, al final de la meva exposició, veure com en el fons aquesta crítica o aquesta acusació de pertànyer a la cultura del no en realitat és una mica tramposa, perquè el que s'està acusant és que aquestes plataformes segurament trenquen amb l'hegemonia de determinats sabers, no? Per tant, no seria exactament el mateix, no seria que suposessin, no, el progrés o l'interès general, com deia en Jordi Pujol, sinó a determinades maneres de fer en política, no? O referents a polítiques. Això una mica ho lligaré al final, no, de la meva exposició. També vull considerar que hi ha una referència bibliogràfica important al respecte, que és una publicació, ho dic perquè potser ha passat una mica desapercebuda, de la Fundació Jaume Bofill. El títol d'aquesta publicació és El paper dels experts en els moviments ambientalistes i la va dirigir Joaquim Sempere. I penso que és la primera vegada, no, que es parla, diguem, a més de forma, jo penso que molt rigorosa, basada en estudis, del paper que han tingut els tècnics i els científics en les mobilitzacions que hi ha hagut i en general amb tot el que ha estat la defensa de la sostenibilitat en el nostre país, no, aquí a Catalunya. Un altre element és que vaig participar amb l'Eva Alfama i el Marc Martí en un estudi que va donar com a resultat la publicació d'un llibre que s'anomenava Per una nova cultura del territori. Aquest llibre es va publicar el 2006 i justament l'objectiu era el de veure a través de quatre casos que no podíem acusar de forma generalitzada les plataformes en defensa del territori de ser reactives, de pertànyer a la cultura del no, etc, etc, no? Si bé no podíem dir que totes, evidentment, podien assolir aquest component molt més proactiu, no, de generar discursos, el que no es podia fer, com deien, no, els defensors de la cultura del no, és que totes, pertanyessin a aquesta cultura, no? Ens vam basar en quatre estudis de cas, alguns de vosaltres ja els coneixeu, hi havia potser el més paradigmàtic, que és el de la plataforma en defensa de l'Ebre i el Pla Hidrològic Nacional, però també hi havia el cas del 22 arroba, no, del projecte municipal del 22 arroba i l'oposició, no, que va generar i on s'estudia el paper de la coordinadora, d'entitats en contra del 22 arroba. També hi havia el cas de Salvem l'Empordà amb el tema, doncs, del desgavell urbanístic, del turisme residencial a l'Empordà i finalment un cas en el que vaig participar, diguem, directament com a observador participant o com a activista, no sé, potser en termes acadèmics és més correcte parlar d'observador participant, però... I aquí tenim en Raül, que també hi va participar, i justament, diguem, que aquest llibre, un dels propòsits també és de veure fins a quin punt aquestes plataformes han tingut aquesta capacitat, no, de passar d'una posició nimby, no, a una posició molt més constructiva i proactiva.
Hi ha un lema, diguem, de la plataforma en defensa de l'Ebre que és paradigmàtic d'aquesta possible evolució, no? De la que estem parlant, i és el lema de les pancartes, no? La plataforma en defensa de l'Ebre, quan va començar les seves mobilitzacions, al principi, just al principi del 2000, parlava de "lo riu és nostre", no? I en poc temps, diguem, justament el fet de posar-se en contacte amb el món acadèmic, no? Amb persones, no sé, com en Narcís Prat o en Pedro Arrojo, tot el tema de la Fundació Nova Cultura de l'Aigua, etc, etc, es va començar a parlar de "lo riu és vida" i finalment es va parlar de trasbassaments ni aquí ni enlloc per una nova cultura de l'aigua, no? Aquest seria un exemple paradigmàtic d'aquest procés que estic una mica explicant, no? Com explicaria, jo us ofereixo una explicació, diguem, de per què ha pogut passar això, perquè aquestes plataformes han pogut capitalitzar i instrumentalitzar aquests coneixements científics, no? Per explicar-ho, jo penso que hem de veure què passa en l'àmbit acadèmic o en l'àmbit dels coneixements científics i què ha passat en l'àmbit de les mobilitzacions i de l'acció col·lectiva que han dut a terme aquestes plataformes, no? Perquè, com veurem, jo penso que s'ha donat, diguem, una relació bidireccional, o sigui, i des del món acadèmic s'ha anat cap a aquestes mobilitzacions i aquestes mobilitzacions, aquestes plataformes han demanat aquest saber acadèmic, no? Per tant, que la relació ha estat en les dues direccions, no? Pel que fa a l'àmbit, diguem, dels coneixements, jo penso que és interessant una mica partir de la idea de que els coneixements són plurals, el conjunt de sabers en relació a una determinada matèria, per exemple, en relació a l'ordenació del territori, en relació a la gestió de les infraestructures, en relació a la gestió dels recursos hídrics, etc, etc, no és monolític, no? És plural, no? Però aquesta pluralitat justament sovint amaga l'hegemonia d'un determinat saber dins d'aquest conjunt de sabers, no? Foucault parlava d'episteme, no? I deia que hi havia determinats veritats, no? Històricament imposades pels poders polítics i econòmics de cada època, no? En relació a la gestió del territori, això passa exactament el mateix, no? Vull dir, aquí doncs tinc en Francesc Magrinyà i segurament em dirà que en tema d'infraestructures els enginyers de camins són els que han manat, no? Vull dir, els que han tingut, diguem, l'hegemonia dins del conjunt, no, de sabers que podem tenir en relació a les infraestructures. Amb el temps, doncs potser també s'han anat incorporant, no, altres, diguem, altres disciplines, no, com pot ser l'arquitectura, la biologia, no, però hi ha hagut un pes, no, molt important, no, una hegemonia d'aquest sector. És un exemple que poso perquè s'entengui aquesta idea d'episteme, no? I quin paper juguen aquests epistemes? Per mi, el paper que juguen és que són determinants a l'hora de definir els referents de les polítiques. És a dir, per mi, o sigui, un referent de política seria la representació que es fa a la política del sector concernit, si és una política de gestió de l'aigua, doncs de l'aigua, no? I del paper que juga aquest sector en la societat, no? I per tant, els referents marcaran molt la representació que ens fem del que és el territori, del paper que juga el territori en la societat, no? Per tant, aquests coneixements, diguem, hegemònics o epistèmics, no, d'alguna manera han tingut capacitat de determinar molt els referents de les polítiques territorials. Des de l'àmbit dels conflictes territorials, aquests conflictes crec que han tingut la virtut o, diguem, la possibilitat de confrontar diferents marcs cognitius, no? El Ramon Folc deia que no podem tenir una única visió del territori o no podem, com ho deia, no podem tenir una sola actitud perceptiva davant del territori, no? Llavors ell parla d'actituds perceptives parcials, no? Diu, hi ha l'actitud perceptiva productivista, no? Que veu el territori doncs com una mena de fàbrica, no? O sigui, el territori doncs serveix per implantar-hi fàbriques, per produir agricultura intensiva,
etc. No? Aquesta visió més de treure'n un rendiment material més o menys immediat. No? Una visió, penso que parla de... Perdó, no una visió, una actitud perceptiva parcial funcional, no? Que diu que és la que podrien tenir els arquitectes o els urbanistes que veuen el territori com fluxes, no? I així em parla de 4 o 5, no explicaré totes, no? En aquests conflictes, jo penso que moltes vegades el que ha passat és que s'ha volgut imposar una intervenció en el territori basada en una determinada actitud perceptiva. Ara estic mirant en Joan, no? El cas de Barcelona World, per mi és una actitud perceptiva del territori especulativa, no? O sigui, aprofitar de dir, tenim aquests terrenys, no? Vull dir, els comprem i veiem a veure què passa, si després doncs revaloritzen perquè al costat doncs ja tenim una instal·lació doncs com Port Aventura, etc. Hi ha molts exemples, no? d'aquest tipus. No? Aquests conflictes el que hauríem posat en evidència és que hi han diferents actituds perceptives i per tant el territori és un lloc de controvèrsia, per tant és un lloc de controvèrsia política, no? De decisió política, no? Cosa que se'ns amagava, perquè quan hi havia una intervenció, diguem, en el territori semblava que aquella única actitud perceptiva era la vàlida, no? Vull dir que no n'hi havia cap altra, no? Era l'únic marc cognitiu possible, no? Per tant, aquests conflictes, aquestes mobilitzacions, penso que han servit per posar en evidència aquesta, diguem, aquest pluralisme, no? aquest ventall, no? d'actituds perceptives. No? El fet de que les actituds perceptives alternatives hagin hagut de confrontar-se a les hegemòniques les ha obligat a construir marcs cognitius. Per exemple, posaria com a exemple el cas de Bracons, que el conec una mica millor. Pels promotors de la infraestructura, de l'eix Bicolot per Bracons, es tractava, diguem, d'una infraestructura. El problema era construir una infraestructura que comuniqués la comarca d'Osona amb la Garrotxa, que fos una infraestructura que permetés, diguem, un trànsit important, no? de vehicles, que substituís doncs, un altre eix transversal, etc. Per tant, diguem, es plantejava com un tema únicament de connexió entre dues comarques, no? I un tema, diguem, de mobilitat. I que per tant el problema era la cicatriu, no? que traçava aquest eix, no? entre aquest eix ràpid, no? de transport. A seguida Salvem les Valls, que era la plataforma que en aquest cas, diguem, activava aquesta mobilització, es va encarregar de dir, el problema no és l'eix en si, la cicatriu física, que també, no? però no és tant la cicatriu física que comporta doncs, la construcció d'aquest nou eix viari, sinó tot el model, no? de rurbanització, de suburbanització, no? que ja s'estava donant a la comarca d'Osona, no? amb polígons, no? Centres comercials, centres logístics, no? rotondes, etc, que s'anava expandint, no? es podia expandir com a taca d'oli a la comarca de la Garrotxa, una comarca que justament tenia com a capital, diguem, paisatgístic, com a capital, diguem, turístic el seu paisatge, no? I per tant, la plataforma Salvem les Valls es va veure obligada a construir un discurs, un relat per tal de deslegitimar la proposta, diguem, dels promotors, no? El fer-ho també d'alguna manera posava en evidència que els altres també tenien un model, no? Vull dir que no es tractava només d'un problema d'una infraestructura, sinó que al darrere també hi havia un model, no? Per tant, per legitimar un marc cognitiu havien de posar, de contraposar l'altre, no? Per fer això, evidentment, necessitaven el recolzament dels experts, no? I per tant, diguem, d'alguna manera, per enriquir aquest discurs, per construir aquests marcs cognitius, òbviament necessitaven de la participació d'experts. I els experts, segurament trobant-se en la perifèria d'alguns sabers, no? doncs potser van trobar l'oportunitat, no? de posar en qüestió l'hegemonia de determinats epistemes, no? Per tant, d'alguna manera hi havia... Jo penso que s'ha donat com una certa
necessitat recíproca, no? Els activistes han necessitat dels experts i els experts, diguem que d'alguna manera han vist com determinats sabers en el conjunt, no? Dels sabers de la seva matèria eren hegemònics, no hi havia possibilitat, diguem, de trencar, no? aquesta hegemonia, no? Per tant, diguem que jo penso que ha estat clau, no? Entendre com s'ha produït aquesta capitalització, aquesta instrumentalització dels coneixements per aquestes plataformes, perquè en definitiva quan en Jordi Pujol, no? O en Salvador Cardús o acusaven les plataformes, no? D'anar en contra del progrés i de pertànyer a la cultura del no, potser el que els inquietava és que d'alguna manera s'estava posant en qüestió, no? L'episteme, no? O l'hegemonia de determinats sabers en l'àmbit de la gestió del territori, no? I aquí inclouríem moltes polítiques, no? Una mica aquesta és una conclusió a la que arribo, no? Però també una mica com comentaves tu, Xavier, penso que hi ha hagut molt soroll, no? I poques nous, amb el sentit de que tot això ha generat un debat cultural molt intens, però després els referents de les polítiques han continuat sent els mateixos. Però jo crec que això s'escapa a les possibilitats d'aquestes plataformes. A mi m'ha tocat parlar d'aquests actors col·lectius, no de les institucions, no? Crec que s'escapa perquè justament la tasca que han desenvolupat, i penso que l'han desenvolupat bé, ha estat la de socialitzar aquests marcs, però són plataformes que no tenen capacitat tècnica o financera, diguem, molt sovint, per anar a buscar, diguem, possibilitats econòmiques, no? de desenvolupaments econòmics alternatius, i aquí és on s'hauria, penso que jo, s'hauria de treballar en aquest sentit, no? Per tant, han fet una bona tasca per construir aquesta nova cultura del territori, potser hi ha hagut més dificultats a l'hora de canviar els referents de les polítiques, perquè en un marc on aquestes polítiques quasi que, diguem, les venen als sectors privats, clar, aquestes plataformes com poden anar a comprar les polítiques en els actors, en els promotors o en els agents econòmics a l'ús, no? O tradicionals, no? I aquí penso que tenim un problema, eh? Bé, ho deixaria de moment aquí. Sí, espera. Jo porto PowerPoint. No em feu massa cas d'això, jo això ho faig per mi, com més ho fan amb un paper, jo ho faig perquè per tindre un guió i per no perdre'm, però segueixo poc el que poso al darrere, és més perquè me n'en recordi. Bàsicament, jo seré més pràctica, de fet per això suposo que ens convida el Josep per la feina que hem fet aquests anys, perquè nosaltres comencem des d'un moviment social i després ens hem transformat en altres coses que... Bàsicament, i no m'avanço, però una mica la motivació del que hem fet és perquè teníem la necessitat de que volíem canviar les coses, no? I això és el que hem fet, penso, amb bastants temes durant aquests anys, no? Jo bàsicament resumiré al principi una mica l'històric molt ràpid perquè no us vull cansar amb això, però per una mica per veure aquesta trajectòria i el per què on hem arribat a dia d'avui. I al final intentaré una mica donar la meva visió, aquí sí que parlaré individualment perquè és la que estic aquí avui a la taula, no? Una mica la que he rumiat sobre una mica el que ens demanaven i ja està, sense massa ambició, però sí des de lo que penso que és la nostra lògica. Com tots, això és una repetició, no? Vull dir, això és un tema, això, no? Aquestes conjuncions còsmiques que en el seu dia, no? En el nostre cas va ser l'any 2003-2004 i això era la reacció de moltíssimes entitats i gent de molts llocs del món, de fet, perquè això només no era una cosa catalana, com a dia d'avui també passa, no? Amb altres aspectes, no? Que t'ajuntes molta gent que estem treballant cap a una mateixa direcció i de vegades no saps per què, però és per un tema dels valors que t'estan tocant allà i que et toquen la fibra i fan que et moguin, no? Doncs en aquest cas, el 2003, generem una plataforma de gent que érem del Pallars Sobirà, que estàvem vivint aquí a Barcelona, que era un moment tot just, estàvem una mica avançats perquè era el moment en què tot just l'especulació urbanística començava a donar-se. Evidentment ens preocupava, érem
emigrats, no? En aquest cas del nostre entorn, ens ho miràvem amb uns altres ulls i teníem molta estima justament el tema, per això remarco el tema de l'arrelament, ens feia que voler lluitar per allò, voler lluitar per una cosa que t'estimes molt i que veus que té molt valor, i això ens va fer generar entre el 2003 i el 2004 un procés de participació molt potent que va durar durant un any sencer cada cap de setmana, on interpel·làvem la gent de la nostra comarca, que després de moltíssimes dècades que ningú els havia demanat l'opinió per res, doncs en el nostre cas posàvem en debat una sèrie de qüestions per entre tots decidir quin era el model que volíem per la nostra comarca. Una cosa molt bàsica a dia d'avui, en l'any 2003-2004 la participació com a tal, com a dia d'avui, que és molt més habitual, gairebé no existia. Us explico una mica ràpid, després aniré una mica més als temes. I tot això van sortir diferents projectes, propostes, que són els que us explicaré ara mateix. ¿Vale? Les fotos que us vaig ensenyant són el que són el dia a dia de la nostra feina, és el nostre món, no estem tan pagats del lloc on vivim que el volem compartir, i de fet això també és la mostra del treball que fem en el dia a dia. No? Això són pastors, són gent que estan vinculats a l'escola de pastors i a la feina que fem en aquest sentit. Molt ràpid, però en el cas d'això de Rurbans, que és aquest moviment que generem al Pallars, que també em feia molta gràcia quan el Leandro ens ho explicava al bar, no? Que ells deien vam generar o hem generat un moviment que volia generar un debat i coneixement, parles tu. No? Nosaltres dèiem debat i reflexió, curiosament. També vam començar amb un documental l'any 2003 amb tot això. Però bàsicament era això, nosaltres el que volíem era que amb l'opinió de la gent que vivíem a la comarca entre tots decidíssim quin era el camí que volíem fer, d'acord? Enteníem que era la manera de fer-ho, no? Interpel·lar tothom, la gent del carrer i també els polítics locals, amb la intenció de recollir una sèrie de propostes que després adreçaríem a la Generalitat, com vam fer, amb la idea molt innocent llavors de que els agafarien i tindrien un guió fàcil del que la gent del territori demanava, no? Això també va portar en conseqüència diferents resultats, diguem. Una és una transformació a nivell personal de totes les persones que estàvem amb això, que evidentment durant aquest temps ens vam acabar implicant en moltes coses. Personalment em va implicar la política local durant 8 anys, vull dir, vam arribar a portar de que volíem entrar als ajuntaments, volíem aportar doncs, aquesta visió que teníem i la capacitat de treball per realment mostrar que hi havia altres maneres de fer, que no tot havia d'acabar pel turisme i la construcció, que era principalment el que a les zones de muntanya se'ns atribuïa i se'ns atribueix encara a dia d'avui. Parèntesis, encara estem discutint sobre uns Jocs Olímpics del Pirineu, jo amb això soc supercrítica perquè a banda de que pot afavorir evidentment el desenvolupament de l'esport, que benvingut sigui, al final porta el mateix de sempre, i encara estem posant a sobre de la taula que pensava més a més que era un tema totalment aparcat, però l'altre dia anunciaven que d'aquí 20 anys tindrem Jocs Olímpics. Doncs... El canvi climàtic. Exactament. Bueno, però bé... Sí, exactament. Bueno, però així ens estem. Com a resultats d'aquest procés que va durar durant un any sencer, coses que vam assolir és això, no? Entre d'altres coses que la Generalitat, que això va ser una cosa que ens vam ajudar mútuament, de fet, no? La Generalitat necessitava algú que des del territori apretés una mica per demanar que en certs temes, en aquest cas urbanístic, hi hagués una celeritat de canvi a la comarca, i a nosaltres ens va anar fantàstic perquè va ser un dels resultats que vam poder mostrar fruit d'aquest procés de debat. No? Al final la gent quan participa i s'aboca tant com va ser en el nostre cas, que va durar molt de temps i va ser molt intens, que hi hagués un resultat palpable en el territori, que la Generalitat hagués decidit que la primera comarca de Catalunya on s'anava a redactar el pla director fos el Pallars Sobirà, doncs en aquest va ajudar, no?, una mica a creure, no?, en els processos de participació. Després ja hem vist el que ha passat també amb tot això, per desgràcia, no perquè sigui un mal sistema, sinó per el que no s'aplica de tot això. Després de, com us he dit, per nosaltres va ser un aprenentatge molt fort, llavors nosaltres en aquella època estàvem encara a Barcelona, però vam decidir que ja estava bé de parlar tant, perquè una mica la conclusió en general és que tothom ja sabia el que s'havia de fer, però el que passava és que no hi havia una consecució en la política, una consecució en el territori. En el nostre cas vam decidir pujar per mostrar que sí, que es podia treballar d'una altra manera. Llavors vam generar una cosa que encara existeix a dia avui, que és Muntanyanes, que just ara hem fet 10 anys, des de que vam començar, que l'objectiu bàsic era millorar la qualitat de vida de la gent que vivim allà dalt, en aquest cas del Pallars, en un principi, després amb les zones rurals. Per nosaltres des de l'inici sempre ha estat tot com molt fàcil a l'hora de plantejar les coses, bàsicament, vull dir, d'idees n'hi ha moltíssimes, només les hem de portar a la pràctica. Els primers anys nosaltres treballàvem de la mà de les administracions locals, nosaltres els hi facilitàvem el que eren les idees, la búsqueda del finançament, tot,
per portar projectes que també en aquella època, tot això que posa aquí és de l'any 2006-2007, també eren molt pioneres a Catalunya. No? Parlàvem de centrar-nos molt, com vosaltres esteu fent ara, no? Amb el tema de la promoció i la sensibilització dels productes de proximitat des de la població local, tot el tema dels menjadors escolars ecològics, que això a dia d'avui ja comença a ser una normalitat, tot el tema dels horts escolars, cooperació entre sectors, projectes culturals i turístics desestacionalitzats. Fins i tot vam arribar a generar una oferta educativa universitària. Nosaltres el que vam plantejar, això era l'any 2007, era un postgrau d'ordenació i urbanisme de muntanya, perquè clar, és que aquestes coses, no? Vull dir, estàvem amb aquest boom urbanístic, no hi ha, encara a dia d'avui, encara no hi ha una especialitat a arquitectura que treballi específicament l'arquitectura i l'urbanisme de muntanya. Nosaltres ho vam fer durant 3 anys amb l'UPC, des d'allà dalt, promogut des de nosaltres. Són coses, no? Això passa, bueno, si ens hem de ficar amb els plans formatius de les carreres universitàries, aquí també donaríem amb una de les claus perquè les coses tampoc funcionen. Després ja en parlaré de tot això, no? D'aquesta manera vam estar treballant durant 3 anys, del 2006 al 2009. El 2009, perquè justament posa la vella política amb Enric, no? Perquè com que són coses que a dia d'avui s'utilitzen, però bueno, això ha existit tota la vida, la mala política, com que nosaltres treballàvem molt per les administracions locals i comarcals del Pirineu, projectes que tenien, que estaven funcionant molt bé i que tenien molta potencialitat, per no saps per què, sí que ho saps, evidentment, però d'un dia per un altre els paralitzaven. I en aquest cas, parlo de Muntanyanes, per dir-ho així, ens ho encarnem dues persones, que és la Eva i jo en aquest cas. En aquest cas, jo amb això ho portava molt malament, llavors decidim que Muntanyanes continuem la línia de sempre, continuem treballant per les administracions, però en el meu cas decidim, també com un projecte conjunt en aquest cas, intentar treballar amb molta més autonomia i llibertat. Llavors tornem a fer renéixer urbans, que era això que us explicava del 2003, per utilitzar-ho com una eina per buscar finançament i fer els projectes que nosaltres volíem fer. Sempre els projectes que hem fet sempre han sortit demanant a la gent què és el que necessitava. En aquest cas això porta a generar l'Escola de Pastors de Catalunya, entre d'altres Obra de Xisqueta. Jo els agafo com dos projectes paradigmàtics i em parlo molt orgull perquè us puc dir que funciona i que realment estan fent la feina que toca fer. No? Ara ja fa 9 anys d'aquests dos projectes, que són projectes que surten d'entitats privades però amb una vocació pública total, totalment, que sempre hem buscat el finançament en aquest cas de l'administració pública, sempre hem tingut el recolzament, amb això no hi ha queixa, vull dir, són projectes que anem molt... i a nivell d'ideària són de vegades molt contraposats al que s'està treballant a dia d'avui, però per altra banda mai ningú ens ha dit que no els poguessin fer. Per tant, en aquest sentit, perfecte, vull dir, cap queixa. No? Justament això, per guanyar aquesta autonomia a la presa de decisions, vam engegar cap a aquesta via. I jo el que voldria parlar-vos és d'aquests dos projectes puntuals, perquè em penso que també encarnen aquesta nova cultura del territori, bàsicament que també sempre ha existit, vull dir, aquests moviments que intenten generar canvis, no? Això és una cosa permanent que no deixarem de tenir, per sort. L'altre és quin to prenen cadascun d'ells, no? El que posava, no? Que passem d'una agressió en el seu moment molt palpable, que és el perquè sortim molts moviments l'any 2003-2004, ara que és una altra cosa, no? Que és un tema d'una agressió, jo considero a nivell dels valors. De fet, ara ens movem perquè i justament els canvis i el que estem vivint nosaltres amb un tema molt concret que és la pagesia, és aquest xoc de valors que hi ha en la societat que tenim a dia d'avui, que són el que estan provocant els canvis que estem tenint ara. Que també això és una mica perquè estem parlant, o estic parlant des de la individualitat de les persones, perquè com ara us ensenyareu, explicaré, aquests canvis venen des de l'individu i que volen traspassar l'entorn. Vale? Ara em centro en lo meu, amb els pagesos. Us explico l'Escola de Pastors molt ràpid perquè no em centraré, però bàsicament això, nosaltres neixem el 2009 també amb una raó molt clara, que era garantir el relleu generacional, perquè ens trobem una pagesia que constantment es queixa que no té relleu, quan nosaltres veiem que sí que hi havia relleu perquè hi ha gent jove que volia fer la feina, els havíem d'ajuntar. Però també ho volem fer d'una altra manera, o sigui, nosaltres volem garantir el relleu, però intentant implantar una altra manera de fer de pagès, que també havia estat la de tota la vida, intentant ser o aconseguir l'autonomia d'aquest sector, perquè siguin sobirans en la seva presa de decisions. En una primera etapa treballem al Pallars, el 2009, com a Escola de Pastors, però el 2009 ja fem el salt i de fet a dia d'avui és l'Escola de Pastors de Catalunya i treballem a tot el territori, no només a Catalunya, a Aragó, a França, estem una mica a tot arreu ara.
Per mi això és important bàsicament perquè comença una mica a donar resposta als continguts d'aquesta nova cultura del territori, bàsicament, encara que sigui en un sector molt específic, ara veureu el perquè també, no? Nosaltres diem que fomentem un altre model de pagesia, que evidentment ens basem en la pagesia, en la tradició, però intentem donar-li un altre to en el sentit de que som persones que vivim al segle XXI, que volem tenir qualitat de vida, que aquesta idea associada al pastor, que vol dir tota la teva vida vinculada amb un ramat sense tindre ni la llibertat de tindre ni un minut per estar per casa, això s'ha d'acabar i s'acaba, de fet, totalment, perquè per sort les persones evolucionem i les feines també, i l'organització del treball també. Impulsem accions que pretenen donar suport a la pagesia existent i apostem per una nova generació que basa en l'agroecologia, la seva manera d'entendre l'ofici, en el sentit que no només fem de pagesos, sinó que intercedim o intervenim en un entorn immediat, intervenim en una economia a través d'afavorir doncs, uns circuits curts, un mercat de proximitat, un comerç just, no? Que tot això té una incidència directa amb la persona i amb l'entorn. No? Amb una aposta per una producció petita, de base familiar o cooperativa, sostenible amb l'entorn i amb el sector. I ràpid, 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 tot això són fotos de gent que ha passat per l'escola de pastors, que a dia d'avui són pagesos, gent que no té terra, gent que no ve de pagès, gent que s'ha de fer un far per trobar un espai per poder treballar. Dir-vos i comunicar-vos que l'accés a la terra és un dels temes principals amb els que s'ha de treballar a dia d'avui, que és tema 1 d'ordenació del territori, perquè si no directament el que posem en entredit és la sobirania alimentària de casa nostra i això vol dir el menjar que ens posem a la panxa i això és així, perquè està clar que el sistema que tenim a dia d'avui d'anar portant el menjar de fora, això s'acabarà més tard o més d'hora, encara que no ho vulguem veure. Per tant, el tema de garantir l'accés a la terra és un tema importantíssim, igual que el tema alimentari, que de vegades només ens centrem en ordenar uns espais, però no pensar en la part molt més bàsica, que és el que per això és el sector primari, al cap i a la fi. No? Us ficava això nosaltres, l'Escola de Pastors, el nostre ideari es basa en dues entitats a nivell internacional, una és la Confederació Paysanne, que és un sindicat francès i que està vinculat a la segona, que és la Via Campesina, i això sí que ho vull llegir literalment en aquest cas, perquè aquesta és una mica la nostra base de treball i perquè justament els conceptes que marco amb taronja són aquells elements que considero que haurien d'estar integrats i que estan integrats, de fet, perquè parlem com a nova cultura, com una cosa, diguem-ne, com independent, que estan integrats en aquest nou sentit, de fet. No? Però el bo és que aquest ideari té més de 20 anys d'història, no? I el bo de tot això és que, a més, és totalment vigent, perquè aquesta gent ho practica al peu de la lletra, perquè són radicals de dalt a baix, diguem-ne. Això és important, perquè el que trobo a faltar amb la política i amb l'acció ciutadana és aquesta radicalitat, però no en el mal sentit, no? Perquè, i ho dic tal qual ho penso, i sóc de la CUP, a més, però ho dic amb el sentit que de vegades aquest radicalisme es parla des del ressentiment, i jo del ressentiment no en vull res, vull que sigui un radicalisme constructiu per construir, per fer coses. No? Llavors, aquests pagesos que són de França i que són molt potents i que són gent que en el seu dia van arribar nous en el territori i no tenien terra, parlen d'això. Diu que el pagès que està vinculat a la Confederació Paysanne, espero el dia de demà els pagesos que surten de lo que és l'Escola de Pastors i que marquen aquesta nova pagesia, porten a terme familiarment o col·lectivament una activitat professional rendible i viable. Perfecte. Produeixen en ecològic en una finca de talla humana. Aquesta frase és espectacular, bàsicament, perquè estem en un moment d'acaparació de terres brutal a nivell mundial, això no només és a nivell de la pagesia de Catalunya a dia d'avui, no? I aquesta gent tenen molt clar que només volen utilitzar la terra que necessiten per guanyar-se la vida, prou, no per especular, perquè amb la pagesia també s'especula, evidentment, no? Amb les ajudes i hi ha pagesos que cobren moltíssims diners per tindre només terra. Fan una alimentació sana i de qualitat sense comprometre els recursos naturals del demà, fent realitat la sobirania alimentària. Una pagesia que és repartida per tot el territori, participa amb els seus veïns i veïnes en el desenvolupament d'un medi rural viu, apreciat per totes, és la cooperació, la solidaritat, l'ajudar-se, diguem-ne, que això sembla que ho hem oblidat, no? Aquestes porten a terme una altra manera de treballar on realitzen una gestió responsable dels béns comuns, el que parlava abans el Xavi, dels aliments, de la biodiversitat, i té en compte com a valor principal la solidaritat entre els pagesos. La seva permanència seria viable si es fonamenta en el benestar social, el respecte dels recursos naturals i la distribució equitativa de la riquesa econòmica que es produeix. Això ho podíem aplicar com a concepte general a molts aspectes, de fet. Per mi això seria tenir un món molt bonic, no? I penso que és assumible i aspirable i no és impossible, no? Perquè
també com quan en el seu dia vam començar el 2003 o els igual altres moviments posteriors, constantment ens hem xocat davant de moltes persones que ens diuen que és impossible o el que estem plantejant és poc realista. I al final, amb el tema, per exemple, en el seu moment, a l'any 2005-2006, amb el tema de l'especulació urbanística, que molta gent veiem, evidentment, el que passaria i que tothom se'n reien, al final la conseqüència ja s'ha vist, però és que a més és fàcil visualitzar, com a dia d'avui moltes coses són fàcils de visualitzar on conduiran, però no les volem veure, bàsicament. Els nostres alumnes... amb l'Escola de Pastors us voldria dir molt ràpid el que són els números de l'Escola de Pastors, perquè vegeu, per exemple, aquest projecte tan puntual, la incidència que té en l'entorn a dia d'avui. No? Això és el que nosaltres diem, és el mapa d'implantació, tot això són les persones, no?, que han passat per l'Escola de Pastors, és molta gent amb aquests anys, projectes que a dia d'avui molts d'ells estan implantats, tot i no tenir terra, per tant són gent que són activa amb aquest model que estem parlant. Els números ràpids són que amb aquests, ara fa aquest any, el 2017, que entrem 9 anys d'Escola de Pastors, s'han presentat 376 persones que volen canviar, que volen ser pageses, moltes d'elles. D'aquestes, 132 efectivament per nosaltres volen ser pageses, per tant són vocacionals, i d'aquestes els 112 finalitzen. Els números generals és que el 64% actualitzat de fa poc, poques setmanes es dediquen a l'activitat, que això és un índex molt alt, per tant són gent que realment, tot i de sortir d'una circumstància menys privilegiada, realment porten a terme aquell somni, que això és superimportant. O sigui, nosaltres estem treballant amb gent que persegueixen la vocació i això també ho hem de traslladar a tots els sectors. Això és la clau per canviar les coses, la vocació i la passió, bàsicament, perquè això és el que et dona força per moure i canviar les coses, no? Aquí poso una mica el perfil perquè nosaltres ens trobem amb un perfil molt homogeni, són gent, molts d'ells amb estudis universitaris, que venen segurament la majoria de la província de Barcelona, són gent que estan molt vinculats a l'ofici però de quan eren petits, que és això el que els ha marcat a la seva vida per acabar-se dedicant a aquest ofici, que durant la seva vida professional o d'estudis han decidit tirar en un altre cantó perquè evidentment dedicar-se a pagès per la majoria de la població del món mundial és la, no vull dir, ara estic exagerant, la pitjor opció del món, no, hi ha molts prejudicis al voltant d'aquest ofici, llavors han intentat buscar altres maneres per apropar-se però fins que finalment han anat a picar la nostra porta i finalment han trobat el que ells realment, ells i elles, perquè són nois i noies, volien fer. Estan implicades durant aquests 9 anys 164 explotacions diferents, bueno, la mitjana d'edat és de 31 anys, és una gent molt jove, molt valenta, amb conviccions superclares, no igual si tenen 18 anys com si en tenen 54, que és la persona més gran que han tingut a l'Escola de Pastors, que van amb la mateixa línia, tenen... són molt madurs, diguem-ne, en el seu raonament perquè volen fer això. Són molt valents a l'hora de decidir fer això, perquè justament una feina que l'envolta tants prejudicis, decidir-te a fer-la, t'ho has tingut de pensar moltes vegades. I realment qui ho decideix ho tira endavant. Ells més... Molt ràpid, com a altre projecte, és Xisqueta, bàsicament amb el tema de l'Escola de Pastors, per tant que el que us vull dir és que són persones que decideixen tirar endavant perquè volen un canvi en la seva vida, però és un canvi profund molt lligat amb el que diem, amb aquesta vocació, per tant ells entenen el primer canviar-se ells per canviar l'entorn, això ho tenen molt clar, són gent que també políticament són molt actius i molt implicats, i ho porten fins al final de les conseqüències. No? En el cas de Xisqueta és un altre projecte que també l'objectiu era molt bàsic, no? En aquest cas era mantenir els vius els sabers ancestrals i adaptar-los a la nostra contemporaneïtat. Teníem un sector ramader que es queixa sempre de la seva viabilitat, que no es guanya la vida, sobretot el sector de les ovelles, que llança la llana, que no pot fer plorar. Ens portem molt ben bé, parèntesis. Però és veritat que hi ha molt aquesta plorar i molt poca voluntat de fer. De vegades sembla que tenen com a por que canvien les coses, no? Ja està bé que sempre siguin o se sentin, no?, com els oprimits, no? De vegades encara que tinguin les oportunitats al davant per poder canviar, no les volen ni prendre, de fet, no? Doncs en aquest cas, amb el projecte de Xisqueta, és un sector que es queixa molt, que no li surten els números, que llancen un material que per ells és considerat un rebuig, que nosaltres veiem que té molt potencial, que es pot aprofitar, que a més pot generar doncs, un dinamisme en el territori, pot tornar a generar que es tornin a impulsar nous oficis com els artesans, que es donen a conèixer sectors com el pastor, que es donen a conèixer races com en aquest cas és la Xisqueta. I de tot això fem una altra bola molt gran,
que ara és aquesta marca, que és Xisqueta, que també fa 9 anys que estem treballant i que també porta, diguem-ne, bueno, en aquest cas també serien els números, tots els quilos de llana que hem comprat durant aquests anys, sempre ho hem basat en una compra de preu just perquè això es puguin tindre un ingrés important, que són aquests 36.000 euros que han acabat ingressant. Una moguda molt gran perquè nosaltres no som del sector tèxtil, et poses en un sector que a més és molt agressiu, pitjor que l'alimentari en aquest cas, no? Aprèn, diguem-ne, i pot fer-te lloc amb tot això per donar aquesta resposta a aquest sector que igualment encara que això estigui activat tampoc s'ho acaba de creure perquè no té un pes prou important, no? Perquè ells potser preferirien que ens dediquéssim a l'aïllament i no pas al tèxtil, que no és tan... no té tanta testosterona al tèxtil, no ho sé què els hi passa. No, és veritat, és una pena, però bueno... Res, la qüestió és a nivell del que representa, no? Si tornem a parlar del tema dels valors, el que és un projecte com Xisqueta, en el que és la societat, el que ens hem trobat aquests anys treballant tot això és, per un cantó, que això sí que també és un mèrit que sí que ens podem atribuir, és que al sector li donem força perquè el que transmetem constantment amb el que estem fent amb Xisqueta és tot el que hi ha al darrere del producte, és que la gent entengui que quan compri una cosa, que això també a dia d'avui és una cosa que ja tenim assumida perquè de fet... Això és una tendència i moltes marques ho utilitzen com a argument principal de la seva venda, però també fa 9 anys això era molt inicial. No? Llavors nosaltres el que volíem és que la gent veiés tot el que hi ha al darrere, la raça, el pastor, el territori i tot això que era el que afavoria el que acabava produint, en aquest cas un jersei. No? Per tant, representar uns valors i tota la gent que, o molta de la gent que s'apropa el que estem fent nosaltres és perquè s'identifiquem tot això. No? Molta gent agraeix que estem fent literalment aquesta feina, no? Que estiguem portant a terme això, no? Amb aquest esforç, diguem. No? I per altra banda, perquè també amb el que estem fent, el que fem és interpel·lar la gent que compra, perquè al final els estàs qüestionant com estem consumint, no? Perquè tenim a més a dia d'avui amb tots els sentits, no només consumim amb béns materials, sinó com consumim a nivell de continguts fins i tot, no? Vull dir, del tema del mòbil no entrarem en això. Però bueno, és veritat, vull dir, és un tema... Bueno, això també, jo sí tinc una visió amb això, que és bastant desastrosa en aquest sentit. Però bueno, el tema és això, que ens qüestionem on compren les coses, com es fa, no? El que hi ha al darrere de tot això, els drets que es vulneren, no? El per què un jersei nostre costa 130 euros, pues té una raó, bàsicament. Va? Perquè estem vivint a Catalunya, perquè els costos de producció són molt més grans, perquè estem pagant un preu just per aquesta llana, perquè tenim uns altres sous, perquè no estem produint a Bangladesh, perquè no estem produint a l'Índia, perquè no estem produint en aquests països dient que ho estem fent amb cotó orgànic, amb llana orgànica i venent, que és el que està passant ara, en la majoria de projectes que estan intentant venent sostenibilitat. D'acord? I per què? Perquè volem constantment tindre coses noves, cada dia, cada dia, cada dia. Bé, doncs això també són valors que encarnen la nova cultura del territori que ens hauríem d'anar posant al cap, però això també implica un canvi en els nostres hàbits molt important, no? Per exemple, amb el tema aquest, i amb això ja acabo del que estic parlant amb el tema de Xisqueta, però parlàvem l'altre dia justament que a nivell estatal el tant percent de consum responsable és un 4% i a Dinamarca és un 40%. Vull dir, és un tema cultural completament i del que vindrà ara. Diferents imatges del que hem anat fent amb Xisqueta. I ara em vaig una mica més, i aquí ja queda molt poquet, una mica d'aportar la meva opinió sobre el que avui parlem una mica, no? Però és el que diem, vull dir, al final el que nosaltres estem treballant o el que nosaltres volem impulsar o proposar, encara acaba sent d'una minoria, perquè és el que diem, perquè la gran majoria té altres prioritats que no són pas aquestes, d'acord? I amb això estic d'acord i ja sé que és així, de fet, no? Igualment tenim doncs, espais i justament espais polítics que ens representen que igualment haurien de ser l'exemple d'això per començar a difondre i a actuar i a practicar, perquè sigui una cosa habitual, de fet, no? Però bueno, és el que et dic, la majoria de la societat a dia d'avui el que està mancada és de llibertat, perquè està tan enganxada justament per aquest moviment o les conseqüències d'aquest moviment brutal que vam viure farà 10 anys, que la gent no té llibertat ni per decidir el que vol fer en la seva vida, ni decidir el que vol comprar, ni decidir absolutament res. I el pitjor de tot és que ni ens en donem compte que estem amb això. No? Llavors, el que dic és que aquesta cultura justament el que passa és que no es valora si no té, no? O si no és, no? El tema del tenir, no? I això és una cosa de nou que està vinculada i aquí és on vull anar i per mi és com el pilar fonamental amb què s'ha de basar aquesta nova cultura del territori, que és amb l'educació, perquè tot el que estem parlant amb aquesta taula, si no canviem la base, que és l'educació, no canviarem absolutament res, perquè no hi haurà un nou canvi de plantejament, no hi haurà nous canvis de paradigma si no treballem
i parlo de l'educació formal des dels més petits i parlo de l'educació des de la família, parlo d'aquest tipus d'educació. Aquí és on hem d'anar a fer feina per realment veure en un futur, perquè amb això sí que podrem tindre un canvi més o menys immediat, però la meva visió és que serà generacional, o sigui que potser això, si ens hi fiquem, ho veurem d'aquí 30 anys. Ara mateix, a curt termini, jo no ho veig. Si ens fiquem amb això, el que tindrem bàsicament és el que dic sempre, i això també els dic, als nostres pastorets tindrem aquesta llibertat que tant anhelem per decidir, no? I això ens portarà amb aquesta lògica que a saber decidir, bàsicament, a creure en nosaltres i a no tenir ni límits, perquè al final és un tema d'actitud absolutament, no? Aquestes respostes que tants anys encara d'avui ens sentim de que això és impossible, que ens limiten tant, que ens permet no emprendre, no portar a terme res, no? A tindre una visió totalment tancada del que és possible i el que no ho és, no? I això ens portarà al que deia també el Xavier en aquest cas, amb la gestió de lo comú, de la terra, de l'energia, de l'aire i de l'aigua, assolir la sobirania alimentària, a cooperar de veritat en tot el sentit de la paraula, a la solidaritat, a la igualtat, al benestar, a la custòdia, bla, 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 bla. I això és la revolució. I per últim, quan, davant de la pregunta de si era vigent o no la nova cultura del territori, evidentment clar que és vigent, però el que dèiem abans, perquè és una constant en la nostra dia a dia, diguem, i de la nostra societat, és activa des del canvi individual, des dels col·lectius cívics, des de la banca ètica, des de l'acció dels governs locals, des de l'acció dels governs locals, a dia d'avui és on ho veig, perquè sí que aquí han arribat persones que poden tindre aquesta visió, aquesta mirada, aquests valors, que tenen una acció directa en el dia a dia d'uns quants ciutadans del nostre país i des d'aquí sí que podem començar a veure canvis en aquest sentit. A nivell d'estat, ho parlàvem abans, si parlem de l'estat espanyol no ho veig, sí que a nivell d'altres estats sí que això s'està portant a terme, no? I el que he dit ara mateix, no? Que és activa a partir de no tenir limitacions mentals argumentades des del postrealisme i per tant és un tema d'actitud total i de trencar límits personals, culturals i per començar això jo penso que tenen molta responsabilitat qui ens representa, qui ens governa, tot i que de vegades no tens alternativa o no tens massa alternativa també a qui has d'acabar votant. Vull dir que en aquest sentit ja ho veurem. Educació. Gràcies. Ja està, de res. Primer agrair a tots els participants de la mesa la capacitat per ser, diguem-ne, disciplinats en l'ús del temps, o sigui que ara tenim una bona estona per davant per poder debatre tranquil·lament, cosa que a vegades falta, no? Amb aquests debats no, es va tot sempre molt de pressa, doncs ara tenim estona, o sigui que si voleu començar, a part de donar la possibilitat de que algú dintre de la mateixa taula s'interpel·li també, o sigui que bueno, s'interpel·li, que comenti o que vulgui comentar coses, doncs obrim la possibilitat d'intervenció. Allà hi ha un micròfon perquè ho estan gravant, o sigui que aquí tenim el senyor Tulla que vol parlar. Bé, jo voldria agrair a tots els que han parlat perquè he après molt i això que ja porto anys aprenent, i moltes coses interessants i fins i tot jo diria animadores. Bueno, jo quan estudiava va sortir un article en una revista que en aquell temps, l'època del franquisme, es llegia bastant, que era Serra d'Or. Era un article que deia comarques a tancar i no l'escrivien gent de dretes, sinó gent, diríem, en aquell moment d'esquerres. Bé, entre aquestes comarques la Ribagorça era la que es portava, diríem, el premi, no? I llavors, en aquest sentit, jo me n'alegro que avui, com a mínim, queda demostrat que sempre es poden fer coses, no? Bé, jo més que res volia fer el comentari, de fet no és ben bé una pregunta, de que els diversos territoris de Catalunya són diferents i, per tant, tenen problemàtiques diferents. En un sentit, en el cas del Pirineu, en el qual hi estic molt lligat, doncs un dels grans problemes ha sigut sempre el despoblament i la, diríem, desestructuració demogràfica que feia difícil el poder refer, diríem, la població, no? Hi ha hagut fenòmens com el període de migració en els últims 15 anys, que ha vingut, diríem, a refer molta d'aquesta estructura demogràfica. Però, en qualsevol cas, diríem, lo important no són grans
planificacions, sinó que són les petites activitats, els petits objectius que es poden portar a terme perquè l'efecte multiplicador que té en les àrees de muntanya una acció com la que ens ha explicat avui aquí, té un efecte multiplicador molt gran en el territori, no? Bé, llavors, en aquest sentit, clar, si ens anem a les àrees urbanes, doncs el problema pot ser ben bé un altre, no? Encara que tot arreu, com ja s'ha comentat, sigui la qualitat de vida un dels objectius principals perquè la població pugui estar-se en un lloc o en un altre, no? Bé, llavors, el que jo volia una mica plantejar és de que es parla molt de gestió del territori des de l'administració, i aquest potser va ser l'objectiu de la nova cultura del territori el 2006, és a dir, en un moment en què l'economia anava bé, o bueno, diríem tenia una apariència de que anava bé, hi havia una situació bastant desastrosa en la gestió del territori, i llavors els governs, diríem, més progressius, doncs intentaven posar-hi remei. Llavors, en aquest sentit, des del món professional va sortir aquest manifest que fins a cert punt intentava enquadrar una mica els principis i objectius d'aquesta nova tradició, nova cultura del territori. A la sessió anterior d'aquestes dues jornades que s'han fet, em va agradar que la persona que va venir del País Valencià va dir: no, ara som nosaltres que estem, diríem, optimistes de que puguem fer coses, no? O sigui que una mica hi ha un element que és molt clar, no? I és el que abans també el Xavier ens ha explicat, no? Aquests paradigmes de pensar, no? És a dir, si dominen els que creuen que el territori és un producte, doncs bé, funciona de manera. Si els que consideren que el territori és un lloc on viu la gent i per tant s'ha d'adequar perquè hi pugui viure i perquè es pugui mantenir, n'és un altre, no? Llavors, aquí és quan sorgeixen els moviments socials, com s'ha dit, i hi ha una cosa que és bastant important, no? Els moviments socials normalment funcionen més localment que en una visió conjunta del territori. És a dir, moltes vegades, d'un punt de vista local, com abans ens comentava, des de la Conca s'ha anat extenent a totes les terres, a l'entorn, no? Però en el fons és una qüestió local. Per això, en aquest sentit, i amb això acabo, jo crec que el que és important és recuperar aquest principi de subsidiarietat que tant se'ns va donar des de la Unió Europea però que no s'ha complert en absolut, que és això, no? És a dir, començar des del local. Com s'ha comentat abans, tenir participació en el govern local. I llavors, en aquest sentit, també vol dir de que molts de les competències que es tenen a nivells més elevats han de baixar al nivell local. Per exemple, el govern que tenim a l'Estat espanyol, doncs, ha intentat precisament tot el contrari, no? Les diputacions, tal i sis, per, diríem, reduir al màxim la possibilitat del model local. Bé, llavors jo en aquest sentit acabo dient què en penseu vosaltres de que la subsidiarietat en les decisions i en l'organització del territori és encara avui un tema pendent. Acollim alguna pregunta més, perquè voleu ja anar contestant. Allà, doncs mira, allà, seguim. No, afegim-ne una o dues més i després fem el dubte si ens farem mal. Endavant. Sempre he pensat que si Nostre Senyor en lloc de fer 10 manaments hagués fet 100 manaments, no tindria tants seguidors. I això és així. És a dir, quan abans s'ha comentat clarament 10 manaments que hi ha en el manifest, evidentment que tots ens hi trobem absolutament d'acord. Si n'haguéssim fet 100, potser no ens hi trobaríem tan d'acord. Per tant, si els 10 manaments, en lloc de ser 10, fossin 100, estic segur que no tothom s'hi trobaria tan d'acord i tan còmode en la manifestació d'això. Jo em sembla que val la pena que ens plantegem molt clarament
diguem-ne, la vigència i, per tant, també una mica la possibilitat de la renovació del manifest que en el seu moment va sorgir sobre la nova cultura del territori. I ho dic en el sentit que estem vivint un moment, jo trobo apassionant de la possibilitat de construir un nou país. Un nou país que vol dir també uns nous reptes, unes noves maneres de fer. Un té la sensació de que no estem molt ben posicionats. És a dir, Catalunya hauríem de tenir... En Catalunya tenim com dos referents a Europa, que són França i Finlàndia. Perquè la paraula territori, no? L'etimologia de la paraula territori vol dir terra i pertinença, terrum i orium. I per tant, associat a la idea de territori, sempre hi ha una idea de governança. I per tant, hi ha territoris domèstics, hi ha territoris municipals, hi ha territoris regionals, hi ha territoris estatals, hi ha territoris europeus, etc. etc. Dic França i Finlàndia. França és el país que té més municipis de tota Europa. 36.000 municipis per un territori estatal de 60 milions d'habitants. Finlàndia té 5 milions i mig d'habitants i té 342 municipis. I són dos models. I a les sessions d'urbanisme comparat que han fet a casa nostra, a l'agrupació, hem vist que amb diferents instruments, tenen mecanismes de governança sobre aquest territori. Per tant, la pregunta, molt clarament, quan parlem de la nova cultura del territori, és quines són les bases d'aquesta governança. Portem un temps reflexionant sobre aquesta nova llei de territori, que en diem, que és una llei que ha d'ajuntar la llei de planificació territorial, la llei d'urbanisme, la llei de paisatge i la llei d'urbanitzacions en dèficits. Damunt de la taula hi ha preguntes que no depenen de casa nostra, que depenen de Madrid, que són la llei de barres de règim local i que són la llei de sòl. Per tant, qui és propietari de què està també a la pregunta de la governança del territori. I la llei de base de règim local també és la que fixa que les activitats en un municipi són d'aquell municipi. Això a França no és així. Això a França no és així. I a Finlàndia tampoc és així, o sí que és així, però perquè tenen 340 municipis per un país de 5 milions i mig d'habitants. És a dir, tenen tres vegades menys municipis que a casa nostra. Jo tinc com cinc números en el cap sobre el territori. Un país. Set àmbits territorials, que ara ja estan tots planificats. 42, que són 42 comarques, 135, que són 135 unitats de paisatge, i 947, que són 947 municipis. La pregunta, per mi, és molt la pregunta de dir com fem aquesta governança en aquest mosaic que tenim i amb quines bases, i per tant, jo ho tinc bastant clar. Jo, de Madrid, em sembla que ha sortit per la taula i confio molt poc, i per tant, al revés, m'agradaria poder muntar a casa meva una nova governança amb unes noves bases de funcionament, perquè a vegades he sentit el que ha de fer és desaparèixer municipis, bueno, o no, perquè els francesos en tenen molts més, és a dir, a Espanya són 8.000 municipis per una població de 40 milions d'habitants, 8.000 municipis per una població de 40 milions d'habitants, o 47, és igual, i França són 36.000 municipis per una població una vegada i mitja més, és a dir, tenen quatre vegades... I tenen problemes? Oh, clar que tenen problemes, però tenen nivells de governança de la intercomunitat, de la comunitat de comuns, de la regió, de la departament. L'Estat està present a tot arreu. L'Estat està present a tot arreu. Aquí un té la sensació de que l'Estat en el seu dia va muntar els municipis, però els té absolutament abandonats. I després allò, campi qui pugui i que s'ho arregli. No sé, m'agradaria compartir amb vosaltres aquestes reflexions. Sí, jo crec que les dues, al final una mica les dues preguntes o reflexions que heu fet van bastant lligades i jo, en la meva opinió també personal, com deia abans la Vanessa, doncs jo crec que sí que, com, que el govern com més a prop millor estigui del ciutadà i del territori concret que ha d'administrar, millor. I aquesta ha sigut també una de les motivacions del nostre projecte, que és això, activar el territori, al final activar també el govern o les institucions d'aquella zona i que com més a prop més pots conèixer la realitat, més pots conèixer les mancances que hi ha i per tant jo apostaria per aquests governs de com més a prop i com més petits els canvis poden ser possibles i després lligat també amb el que deia ella, al final també els canvis són de l'individu primer,
Després has de canviar cada persona i després intentar canviar la societat, però al final són els individus que canvien les formes de comprar, de consumir, de pensar, de prioritzar uns valors, etc. Per tant, vull dir, hi ha molta feina a fer. S'ha de començar per les persones i després pels territoris, i com més a prop estiguin governats, per mi crec que seria millor, o es podrien fer polítiques més beneficioses, més adequades o que s'assemblessin més al que els ciutadans desitgen. Sí, no, respecte al comentari d'en Sebastià sobre quines han de ser les bases de governança. Clar, que determinades lleis orgàniques que depenen de l'Estat de Madrid s'han de canviar, jo crec que no hi ha cap mena de dubte. Tu parlaves de la llei de base de règim local, la llei de suelo, jo crec que amb això, no sé si avui el tema és discutit, si això depèn de que hi hagi un nou estat o no. No ho sé, ho dic perquè jo del que sí que estic convençut és que es podria fer camí en aquest sentit, i que qui governa actualment la Generalitat no només no té intenció de fer aquest camí, sinó que està en contra. I per tant, lo de que hi hagi un nou estat governat per qui lidera tota aquesta història, jo tinc molts dubtes, Sebas, de que aquestes lleis canviïn amb el sentit que jo crec que hem plantejat avui, en el sentit de definir un nou model de desenvolupament. Tinc seriosos dubtes. I respecte a la divisió administrativa, si és excessivament fragmentada o no en municipis, clar, jo crec que és, efectivament, no, segurament no és una qüestió de quantitat, no? Sinó de lògiques de com, i jo crec que és interessant, anava a dir com cooperen. I segurament la divisió en aquests moments és perjudicial si s'entén com a competició, no? com a territoris que s'han de barallar per obtenir determinats recursos, per gestionar determinats recursos. Jo crec que la clau no és tant si agrupar o dividir municipis, sinó aconseguir mecanismes de cooperació i d'eficiència d'aquestes entitats. I crec que aquest hauria de ser el repte, no? Segurament, i és cert, jo, per defecte que han de desaparèixer municipis, però segurament no ens podríem atrevir a dir-ho, però que per defecte diguéssim que hi hauria d'haver cooperació o mancomunació de gestió de serveis o de gestió de béns comuns entre municipis o entre territoris que comparteixen una lògica funcional, una lògica territorial, és absolutament evident. Jo una mica també per complementar el que acaba de dir en Xavi, jo penso que des de la nova cultura del territori, la unitat administrativa o la base sobre la qual s'hauria de governar el territori hauria de partir del coneixement del territori. És a dir, jo agafaria una mica la idea, per exemple, de la directiva Mar de l'Aigua, no? Que planteja una gestió de les conques hidrogràfiques amb un sentit, diguem, orgànic i complet, diguem, d'aquesta gestió. O sigui, no té cap sentit la divisió que tenim actualment de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que talla, diguem, conques. Vull dir, no, hauríem de partir, diguem, de la matriu territorial i, per tant, de la possibilitat de fer polítiques integrals, polítiques públiques integrals en aquesta unitat territorial, polítiques que no es facin nosa, no? Partint, clar, d'una certa vocació de la població que viu en aquest territori, no? D'un cert acord, no? Jo ja ara m'agradaria llegir una cosa del manifest del Centre per la Sostenibilitat Territorial, que té molts anys, que parla de la planificació territorial en aquests termes, no? En aquests termes diu: la planificació territorial en tant que espai de participació democràtica i aprenentatge social hauria de servir no només per ordenar l'entorn, sinó també per acompassar els canvis del paisatge amb les necessitats reals i els ritmes de vida de les poblacions que hi viuen. Però la planificació territorial hauria de servir no només per ordenar el territori, el desori territorial actual, sinó també per cercar estils de vida més amables, pacífics i respectuosos amb el patrimoni de les generacions futures, etc. Per tant, torno al que deia, diguem, jo per mi la unitat administrativa ha de partir de la participació ciutadana i de la possibilitat de fer polítiques que siguin coherents entre elles. Posaré l'exemple. El tema del Barcelona World es pega, diguem, amb la possibilitat de fer polítiques turístiques, doncs, més responsables, més encarades a un turisme de qualitat, i per tant, si som capaços de definir cap on volem anar, diguem, en un determinat territori, aquesta ha de ser la unitat, més enllà de que sigui municipi, comarca, província, vegueria, però clar, és començar de zero, començar de baix, no? I és complicat, no? Però... Jo,
aprofitant que el Sebas i que el Toni Tulla han comentat aquest tema, voldria dir algunes coses sobre això. Jo tinc la sensació que la tradició que tenim d'aquests anys de la Generalitat és una tradició totalment centralista, no? És a dir, no hi ha hagut una mirada és a dir, és contra el centralisme de Madrid i centralista cap a l'interior de Catalunya, no? I no hi ha hagut un model massa clar sobre això. Fixem-nos, per exemple, en una cosa tan evident com els mapes. Els mapes de les conselleries no n'hi ha cap que coincideixi. O sigui, el mapa sanitari, el mapa educatiu, el mapa judicial, el mapa de serveis socials, tots són diferents. O sigui, les organitzacions internes de les conselleries, quan organitzen les seves funcions, cadascú fa el seu propi mapa. Perquè parteix de les seves... parteix de dues lògiques clàssiques de l'administració, que són jerarquia i competència, no? Per tant, una mirada de dalt a baix i una mirada competencial. Aquestes dues bases, jerarquia i competència, són totalment contradictòries amb les que a la taula s'han expressat, que és una mirada de baix a dalt i des de la implicació, no des de la competència, sinó des de la incumbència, no? O sigui, la preocupació que expressava la Vanessa del Pallars Sobirà és una preocupació des de la incumbència. Com logrem donar respostes, no?, des de baix i sobre la base del que diu la gent a coses concretes, independentment de que tinguem o no competència, no? Busquem sortida amb això. I això crec que és un element central. Jo crec que en aquest moment no hi ha un projecte des de la Generalitat de territori, ni se'l plantegen. I a més, el fotut és que des del punt de vista, i ho ha comentat en un moment de passada la Vanessa, des del punt de vista global, la lògica que presideix en aquests moments la política global és una lògica de compra del territori i de, en el cas de Barcelona, de complex de propietat immobiliària, i en el món de terres, no? Si us llegiu l'últim llibre de la Saskia Sassen, no?, d'expulsions, és exactament l'explicació sobre això, o el David Harvey, no?, que em va venir aquí fa pocs dies, va parlar d'aquest procés global, no? I això té una lògica que lliga amb el capitalisme financer, perquè l'estructura dels fons d'inversió necessiten, pels seus productes financers i per la rentabilitat, tenir una base real sobre la qual després construir els derivats, no? És a dir, per tant, és el de menys, diguem-ne, al final el que compres, mentre tingui una base real sobre la qual tu puguis construir després el producte financer i puguis tenir, per tant, capacitat de retorn. Per exemple, si parleu de BlackRock, no?, que és un dels fons d'inversió més importants del món, que té 5 vegades el PIB d'Espanya, perquè tinguem idea de la dimensió del fons d'inversió, doncs aquest fons d'inversió, doncs, et compra, constantment està comprant territori i etc. I aquí, en el cas de Barcelona, doncs, edificis sencers, no? Perquè això, no tant, perquè els dona una certa rentabilitat molt superior a la rentabilitat financera, i a més, perquè es pot ser del 3% o del 4%, però amb això ja tiren, i a més perquè els hi permet l'especulació financera sobre aquesta base real. Clar, això és un fenomen que després s'ajunta amb un altre, que és també de lògica global inversora, que és que la seva lògica és centralitzadora. Els hi molesta molt que hi hagi regulacions diferents als diferents llocs. Si vosaltres us llegiu l'acord del PP amb Ciutadans, és un acord totalment centralitzador. I el que pretén és que s'eliminin les diferències legislatives entre les 17 comunitats autònomes. O sigui, un operador sanitari global el que voldria és que pugueu invertir a qualsevol lloc sense la tonteria de que el País Basc faci una cosa, però això per on van? O sigui, per tant, la lògica de fons és una lògica que va en el sentit centralitzador. I per tant, en el fons, aquesta lògica global es carrega les estructures estatals i en el fons deixa la capacitat de buscar-te la vida una mica des de l'àmbit local, perquè l'àmbit local també és molt global. O sigui, els problemes que pot haver-hi al Pallars Sobirà s'assemblaran molt a situacions semblants a Europa, de llocs de muntanya, diguem-ne, que també han tingut situacions d'aquest tipus. De la mateixa manera que els problemes de contaminació atmosfèrica de Barcelona per la mobilitat dels cotxes privats s'assemblen als que té, no?, els que té Londres, els que té París, i per tant
És molt fàcil pels alcaldes trobar-se i posar-se a discutir del mateix tema en dos segons. I si intenten, si intentes discutir a nivell de cap d'estats, la cosa es complica moltíssim. Curiosament, el més local o el més territorial és el més global. O sigui, el que semblaria, diguem-ne, no? L'especificitat de la Conca de Barberà, que és molt específica, o la del Pallars Sobirà, en realitat ajunta molt més la Conca de Barberà o el Pallars Sobirà amb territoris semblants que es poden identificar a Europa i que generen dinàmiques de resposta semblant. I en canvi no genera aquesta capacitat de sintonia a nivell més d'estat, diguem-ne, no? Jo crec que això obre moltes possibilitats en l'àmbit local de treballar de manera amb xarxa, diguem-ne, no? Les capacitats, diguem-ne, de que experiències de cada un d'aquests llocs es pugui trobar maneres d'encaixar i d'aprendre conjuntament, això és, jo crec que és nou. I es nota perquè la gent s'està buscant la vida, és a dir, no? L'altre dia em van convidar a fer una xerrada a Solsona i em van dir, fixa't, ha vingut molta gent de Cardona. Dic, bueno, està aquí al costat. Diu, és que no venien mai a Solsona els de Cardona. No? O sigui, és una cosa insòlita que els de Cardona i els de Solsona han fet una experiència conjunta de treballar amb buscant alternatives al territori. I una mica passant de lo que l'estructura, diguem-ne, administrativa de la Generalitat pugui dir, perquè ells s'estan intentant buscar la vida, perquè ningú els hi fa massa cas, diguem-ne, no? I estan buscant la seva pròpia vida. Jo crec que això és important, tornant als 10 anys del manifest, jo diria, és important potser veure que fa 10 anys parlàvem de defensem, salvem, aquí no, i ara estem parlant de fem, som, no? És a dir, estem parlant de... És a dir, les experiències de la Conca Barberà o del Pallars, jo crec que està molt bé que en Josep les hagi incorporat, perquè ens està dient que sense tantes històries hi ha gent que s'està intentant buscar la vida, no? I ho està fent amb tots els esforços que això implica, no? Que aquí estem parlant de trajectòries de molts anys, no? Però que s'està fent, diguem-ne, amb una idea molt clara de que es pot fer i que es pot fer i arrossegant a les administracions en molts casos... amb un projecte propi. Llavors jo reivindicaria aquesta idea de que hi ha una construcció de lo públic, no? Que està produint-se des de lo local i des de baix, que aquesta és realment importantíssima, interessantíssima de seguir. Aquí no, per exemple, fa molt pocs mesos aquí mateix en aquesta sala jo estava parlant amb una xarxa de custòdia del territori, no? Que és una xarxa importantíssima també, no? Que existeix, que està buscant-se la vida, diguem-ne, no? Amb nivells, diguem-ne, de treballar amb lògiques de propietat, que no siguin propietat, accés, de com que, no? De trobar... I també és una cosa que està passant al marge de les institucions, diguem-ne, no? Llavors, jo diria que no estic dient que hem de fer polítiques sense les institucions, perquè és molt difícil, diguem-ne, però sí aquesta idea de quan parlem de polítiques públiques entendre lo públic no només com lo institucional, no? I això sí que és important, per tant, perquè si no estem simplement situant, no, la càrrega i el protagonisme en un àmbit i és molt important, no, treballar amb les institucions, però no esperar que només des de les institucions es puguin canviar les coses, i em sembla que el que estem comentant és va en aquesta línia, no? Bueno. Gràcies. Una cosa que m'esperava poc és que en aquesta jornada acabéssim parlant d'organització territorial, no? Però és una qüestió pendent, és evident, no? Aleshores, allò que deies tu, Sebas, de cal revisar el manifest, cal refer unes bases de governança per al nou país, etc. Home, si una de les coses que hem après o que jo he intuït en aquesta taula des de dos discursos diferents, potser no tan lligats a l'experiència local, que són els de l'Àlex i els del Xavier, és que si el manifest per la nova cultura del territori avui revisat es destila una certa autorreferència tècnica, un saber, una hegemonia tècnica, una hegemonia intel·lectual que va generar, doncs, unes receptes per a simplificar que un cop aplicades i un cop posades en pràctica, doncs, s'han vist incapaces, s'han vist, doncs, molt poc útils a l'hora de, doncs, de frenar segons quines dinàmiques. En alguns casos sí que evidentment, doncs, hi ha un marc d'ordenació que ha permès evitar alguns desoris. Però si no hi ha un subjecte polític que l'arrossega, doncs, molta,
moltes d'aquestes receptes difícilment seran aplicables. Dius, hem de revisar la nova cultura del territori, hem de fer una nova recepta, hem de fer un receptari nou. Segurament cal que aspiri a governar, haurà de portar, diguéssim, una sèrie de propostes, d'opcions, de receptes, però, per exemple, l'Escot, que en el seu moment sí que va ser una societat que va plantejar aquestes receptes i que, bueno, des de l'Escot també, el manifest de la nova cultura del territori, en part va sortir de l'entorn o de l'òrbita de l'Escot, avui dia no sé si ens plantegem aspirar a plantejar aquestes receptes. Més aviat crec que és més important acumular evidències, acumular casos, anem a veure què es fa aquí, anem a veure què es fa allà, anem a observar aquestes xarxes emergents o no tan emergents, anem a posar-les, diguéssim, anem a donar-los un element més de visibilitat, anem a veure quins són els elements, els denominadors comuns entre tots aquests. O sigui, jo crec que ara mateix una entitat, una societat com l'Escot, ha de saber alliberar-se d'aquesta càrrega intel·lectual d'haver de donar receptes pels qui han de governar. Crec que és un tarannà que més o menys, no sé si l'Escot aconseguirem assumir, i sobretot això, intentar acumular evidències de casos, intentar acumular evidències de pràctiques, de noves formes de treballar. I pel que deia el Toni Tulla, de si la subsidiarietat sí, si no, no ho sé, depèn de per a què i depèn de per a qui. No? Jo hi ha governs dels quals m'enfio, governs locals, hi ha governs locals dels quals no m'enfio gens. No? No ho sé, no sé si la subsidiarietat avui dia és un tema clau. El que dius tu, jo, ja ho saps, jo sóc francòfil, diguéssim, en aquest sentit, no? El tema de la intermunicipalitat i els diferents graus de complexitat de govern en funció de quina és la complexitat territorial. Això ho sabem, però també l'estat francès és molt centralista. No? L'estat central hi és a tot arreu. Vull dir. Per tant, no és subsidiari, és un model que més o menys podríem encaixar abstractament a Catalunya, però que no sé si no et tallaran el coll el dia que ho plantegis, perquè són els teus alcaldes els que t'hauran d'escollir després. No? Vull dir, potser no tan lligats a l'experiència local, que són els de l'Àlex i els del Xavier, és que si el manifest per la nova cultura del territori, avui revisat, es destila una certa autorreferència tècnica, un saber, una hegemonia tècnica, una hegemonia intel·lectual que va generar doncs, unes receptes per a simplificar, que un cop aplicades i un cop posades en pràctica s'han doncs, vist incapaces, s'han vist doncs, molt poc útils a l'hora de frenar segons quines dinàmiques. En alguns casos sí que evidentment doncs, hi ha un marc d'ordenació que ha permès evitar alguns desoris, però si no hi ha un subjecte polític que l'arrossega, doncs, moltes d'aquestes receptes difícilment seran aplicables. Dius, hem de revisar la nova cultura del territori, hem de fer una nova recepta, hem de fer un receptari nou. Segurament cal que aspiri a governar, haurà de portar, diguéssim, una sèrie de propostes, d'opcions, de receptes, però, per exemple, l'Escot, que en el seu moment sí que va ser una societat que va plantejar aquestes receptes i que, bueno, des de l'Escot també, el manifest de la nova cultura del territori, en part va sortir de l'entorn o de l'òrbita de l'Escot, avui dia no sé si ens plantegem aspirar a plantejar aquestes receptes. Més aviat crec que és més important acumular evidències, acumular casos, anem a veure què es fa aquí, anem a veure què es fa allà, anem a observar aquestes xarxes emergents o no tan emergents, anem a posar-les, diguéssim, anem a donar-los un element més de visibilitat, anem a veure quins són els elements, els denominadors comuns entre tots aquests. O sigui, jo crec que ara mateix una entitat, una societat com l'Escot ha de saber alliberar-se d'aquesta càrrega intel·lectual d'haver de donar receptes pels qui han de governar. Crec que és un tarannà que més o menys, no sé si l'Escot aconseguirem assumir, i sobretot això, intentar acumular evidències de casos, intentar acumular evidències de pràctiques, de noves formes de treballar. I pel que deia el Toni Tulla, de si la subsidiarietat sí, si no, no ho sé, depèn de per a què i depèn de per a qui. No? Jo hi ha governs dels quals m'enfio, governs locals, hi ha governs locals dels quals no m'enfio gens. No? No ho sé, no sé si la subsidiarietat avui dia és un tema clau. El que dius tu, jo, ja ho saps, jo sóc francòfil, diguéssim, en aquest sentit, no? El tema de la intermunicipalitat i els diferents graus de complexitat de govern en funció de quina és la complexitat territorial. Això ho sabem, però també l'estat francès és molt centralista. No? L'estat central hi és a tot arreu. Vull dir. Per tant,
no és subsidiari, és un model que més o menys podríem encaixar abstractament a Catalunya, però que no sé si no et tallaran el coll el dia que ho plantegis, perquè són els teus alcaldes els que t'hauran d'escollir després, no? Vull dir... Hi ha una cosa que em sembla que està molt bé, que és reconèixer que tenen un país amb un mosaic molt petit, molt petit, molt petit, molt més que el nostre, és a dir, quatre vegades més petit que el nostre, però tenen uns mecanismes de governança en presència de l'Estat a tot arreu, cosa que aquí no hi és. L'Estat no surt del Palau, no surt del Palau i governa només des del Palau. I per tant tenen una cosa que és le contrat de ville, que és la inversió que l'Estat farà en uns territoris no municipals, sinó de sistemes urbans, intercomunals, que surten des de baix. No? És aquesta cosa bottom-up. Segurament de les experiències més bones que hem tingut a casa nostra van ser la llei de barris, lloada per tothom. Per què? Perquè sortien del propi lloc, sortien dels propis territoris. Sortien, i no era, diguem-ne, la Generalitat qui anava a fer de rei mago i a tot dong, i a tot dong, i a tot dong, i a tot dong, sinó que escoltava el territori i els territoris li plantejaven coses. Aquesta figura del contrat de Bill, que vol dir on jo invertiré les coses i ho faré amb el diàleg amb els territoris, però no amb 36.000 territoris, sinó amb territoris que necessàriament han d'estar mancomunats. Hòstia, per mi no és tot, però és algo. Per tant, jo ja dic que em sembla que el problema no el són els 947 que a vegades jo havia manifestat, de dir, no, hauríem de fer com Finlàndia, hauríem de fer com Grècia, hauríem d'eliminar... No, el problema no, ja m'està bé, no em molesta que surti 948, 949, com aniran sortint, etcètera, etcètera. És a dir, és trobar mecanismes de governança intermunicipal que permetin aquest diàleg des de baix cap a dalt, per dir-ho d'alguna manera, per tant, canalitzar i que t'escoltin els de dalt. Per això, la referència francesa em sembla bé, i més centralista que França, des de luego que no hi ha ningú absolutament. Diguem, expressar una... Era un punt de vista més que formular una pregunta concreta, i és constatar la manca de, en relació al tema que estem parlant, està clar, comentar la manca de protagonisme que està tenint durant tota aquesta etapa de procés de relat sobre el procés de construcció nacional del tema territori. No només, diguem-ne, part dels grups polítics, sinó també pels intermediaris, allò que dèiem entre el món dels experts i la societat i altres instàncies ciutadanes. També les societats científiques i els col·legis professionals. Trobo que és preocupant. No tinc cap contrarietat al que s'ha dit respecte a la importància del treball des de la base, de les persones, dels pobles, de les localitats, etc. Però, a veure, estem un país petit, poc més de 30.000 quilòmetres quadrats. Les divisions aquestes de 800 municipis, 135 paisatges, comarques, vegueries, etc., són maneres de mirar el mateix territori, no? Que aporten informació i potser possibilitats d'organitzar el territori interessants. Però a la visió global crec que no hi podem renunciar. Compte, perquè està clar que no es tracta de donar receptes, no? Sobre com ha de ser, sobre organització territorial o sobre altres aspectes, diguem-ne, de la vida col·lectiva. Però no podem renunciar a una visió global d'un país petit com que territorialment, diguem-ne, com Catalunya. Perquè em sembla que seria renunciar a una funció de part de la societat. De la mateixa manera que des de la base es construeix el país,
Les entitats polítiques que representen a la ciutadania i, per descomptat, les entitats cíviques, ciutadanes, com se li vulgui dir, tenen un paper que crec que renunciar a aquest paper seria dimitir de part de la funció i el protagonisme que esperem d'elles, no? Jo, respecte al que comentes, Jaume, estic totalment d'acord. Jo penso que justament s'hi ha posat sobre la taula algun element, tot això, la nova cultura del territori, totes aquestes mobilitzacions, és la necessitat d'empoderar el ciutadà i de permetre-li una certa sobirania sobre les decisions que es prenen en aquest territori. Tant té bastant a veure amb el dret a decidir, etcètera, etcètera. Es planteja a nivell global, però es posa a nivell micro, no? Que diguem que és la unitat de base sobre la qual es pot construir lo macro. Penso que no se li dona massa importància, no? Aquest concepte que té la validesa que pot tenir, que és això de les sobiranies de proximitat, no? O sigui, la idea de dir, parlem de sobirania com la sobirania, no, nacional, no, la sobirania del país, però després aquestes sobiranies que han anat apareixent, no, de alimentària, territorial, no, energètica, de l'aigua, no, que tenen molt a veure amb la, amb les, diguem-ne, amb el dia a dia, amb la subsistència de la gent, no? Aquesta frase del Xavi del final de guanyem el territori, no? I quan la Vanessa parlava de la importància de l'accés a la terra, en el fons ja el que hem descobert en l'última fase, que evidentment afecta molta gent, no? No dic que l'accés a la terra no afecti molta gent, però aquest altre afecta moltíssima gent, és el tema de l'habitatge, no? L'habitatge, diguem-ne, fins i tot, com alguns diuen, com un bé predistributiu. O sigui, no com una lògica redistributiva, no? Sinó com una lògica predistributiva. És a dir, que la dignitat, la qualitat de vida necessita uns elements que són previs a la, i que sense els quals després les persones són subjectes de redistribució, de subvenció, d'ajuda, no? I aquests podrien ser l'educació 05, que diu l'Espin Andersen, l'habitatge bàsic, els béns comuns bàsics, i hauríem d'afegir la terra, diguem-ne, no? Perquè al final la terra és un element, diguem-ne, central en molts altres elements que comentem. Bueno, això són, en el fons és donar contingut a aquesta idea de sobirania més àmplia, no? I carregar-la de sentit, no? I per tant articular això que tu trobes a faltar, no? Entre aquest discurs més global de procés i després el que són els dies. No? Hi ha una dificultat amb el tema que abans també es comentava, no? de la tensió, no? de com treballar realitats territorials, i a mi m'agradaria plantejar-vos això, realitats territorials tan diverses. No? L'altre dia vaig anar a l'Hospitalet també a fer una xerrada, que era el dia de la ciutat educadora, i aquell dia va sortir al periòdico, si us en recordeu, una doble plana, els que us en recordeu, d'una escola miracle a l'Hospitalet, no? Que era l'escola Joaquim Ruïra, no? Que és una escola del barri de la Florida de l'Hospitalet, que té el 90% dels alumnes són fills d'immigrants, el 95% tenen beques menjador, no? Es parlen, em sembla que són 70 llengües diferents, i en canvi tenia uns resultats educatius importantíssims sobre la base de la implicació dels pares, no? i un mètode molt, molt potent. Bueno, em van estar explicant això i vaig dir, bueno, i això, dic, la Florida és un dels barris més densos que teniu. Diu, sí, diu, són 55.000 habitants per quilòmetre quadrat. No? Té un quilòmetre quadrat i viuen 55.000 persones. Si comptes Pallars Jussà, Pallars Sobirà, Alta Ribagorça i Vall d'Aran, sí, sí, són 30.000. Sí. Aquestes quatre comarques juntes són 30.000 persones, que és la meitat de la Florida, en un quilòmetre quadrat. Resulta que tenim aquesta doble realitat, no? Quan estem parlant de territori. No? Estem parlant de les cinc ciutats més denses d'Espanya, són per ordre Hospitalet, Barcelona, Santa Coloma, Badalona i Cornellà. Les cinc ciutats més denses d'Espanya.
i al mateix temps tenim territoris amb una baixíssima densitat. No sé, en el cas de Pallans sembla que eren 5 habitants per quilòmetre quadrat o alguna cosa així. Clar, no? A l'hora de parlar d'ordenació del territori, d'organització del territori que abans es deia, etc., com es treballa amb una realitat d'aquest tipus? No? És a dir, al mateix temps que detectem la importància de donar més capacitat de decisió en el territori, necessitem articulació en l'àmbit metropolità que va més enllà de l'àmbit local, per exemple. No? Com s'articula la realitat metropolitana, que és una realitat en la qual, si agafem les grans xifres, estem és la meitat de la població de Catalunya. No? Llavors, això és, com ho veieu, això? És a dir, es pot treballar amb paràmetres semblants? Perquè, clar, al mateix temps, en aquests moments, per exemple, en l'àmbit metropolità s'està plantejant el tema de l'alimentació i de recuperar els espais agrícoles que encara existeixen en l'àmbit metropolità i de treballar amb temes de proximitat, d'alimentació de proximitat, però evidentment amb unes dificultats per la pròpia, diguem-ne, és a dir, ens ho han menjat tot, sort que no es van menjar el parc agrícola del bueno, ara es volen menjar el vostre, no? Però les Vegas, no? Era menjar-se el que quedava buit, que deien, no? Que era el parc agrari de Llobregat, no? Com ho veieu? No, jo penso que la relació àrea metropolitana món rural ha de canviar. Vull dir, penso que ha de ser més, o sigui, la ciutat ha de depredar menys el territori, diguem, fora de l'àrea metropolitana i a l'inrevés i tenir un, jo penso que ha de canviar la relació. Ara justament al CCT volem fer un mapa de conflictes territorials que deriven justament de la relació ciutat món rural, o per dir-ho d'alguna manera. Per tant, penso que aquí hi ha una tensió i hi ha un que s'hauria de gestionar, penso. Jo ho veig complicat, perquè jo torno, sí, és veritat. No, jo em torno amb el mateix, evidentment sóc la primera que penso que hem de donar, diguem-ne, doncs la confiança i diguem-ne com el motor de canvi a la societat, però penso que no estem preparats, bàsicament. I llavors penso dues coses. Una, torno a insistir que hem de treballar des de l'educació, això vol dir 30 anys que ens hem d'esperar amb resultats, i l'altra és que necessitem uns lideratges molt forts des de l'àmbit local, perquè són els que han de marcar la tendència, són els que faran l'acció i els que podran apretar la Generalitat perquè també canvia, perquè al final és l'interlocutor més directe, vull dir, al final els moviments socials, cívics, els moviments, diguem-ne, que plantegen alternatives, molt poques vegades tenen la posició de sentar-se al cantó del govern i que se'ls escolten al mateix nivell. En canvi, un ajuntament que practica i que amb la pràctica dona un exemple, és molt més fàcil d'arribar a convèncer que això fa falta. Llavors, tinc una mirada negativa respecte a la societat, perquè al final acabem gairebé donant de nou una majoria al PP, vull dir, amb la situació com tenim amb el país, amb tot el que està passant, vull dir, és que això és evident, no cal que, vull dir, podem imaginar el que podria ser i que seria molt bonic donar a aquest protagonisme, però ara mateix no estem preparats, necessitem, ho sento, però 30 anys, jo crec, ja en parlarem, és així. Sí, no, respecte a la reflexió al voltant del despoblament o el desequilibri poblacional o l'evolució demogràfica, és curiós perquè no sé, quan fèiem tradicionalment documents de planejament urbanístic, ja fos allò municipal o territorial, els escenaris demogràfics eren l'argument. I llavors es treballaven amb diferents horitzons, no? Allò baix, mitjà i alt, es donava per fet creixement poblacional, per defecte, i era, diguéssim, aquest escenari preconcebut el que generava les accions urbanístiques, no? I per tant dimensionaves la planificació, les reserves, en base a uns escenaris, en base a unes tendències, uns factors que venien donats per defecte. I la percepció és que en aquests moments és tot el contrari. No? Obligadament, en alguns casos, perquè no? Per experiència pròpia també, quan treballes en una realitat de micropoble o d'àmbit no tanta intensitat urbana, la demografia paralitzada t'obliga a pensar diguéssim, d'una manera inversa, avui quines accions són les que poden provocar variació demogràfica o atracció demogràfica. I per tant, jo crec que a nivell de país, en el seu conjunt, també caldria plantejar-nos-ho d'aquesta manera. O sigui, ja no recordo les previsions demogràfiques del primer pla territorial general de Catalunya desbordades, no?, per les onades demogràfiques. O sigui, jo crec que la incertesa demogràfica segurament potser és el que ens ha de fer veure és que segurament hem de treballar abans amb els factors que d'alguna manera la
condicionen, l'activen o la desactiven en el territori. No? I per tant, els desequilibris que hi pugui haver, jo crec que el planejament territorial ja ho va intentar d'alguna manera, no? En aquella lògica d'autocontenció i treballar amb nombre d'habitatges i nombre de llocs de treball hipotètics. Segurament jo crec que hi ha tot un camp per recórrer des de la planificació per veure de quina manera són els factors, no? Descobrir quins són els factors que poden condicionar aquesta lògica i aquesta tendència demogràfica. Jo crec que abans apuntava, puc parlar d'algun altre tema, no? Alguns altres temes. Clar, jo crec que el Sebas tocava un tema clau, no sé si indirectament, que és el finançament dels ens locals. Clar, aquest, bueno, a mi ara que em toca veure-ho de més a prop, no sé, l'altre dia m'explicaven que el percentatge del total d'inversió que es fa en el territori, el percentatge que gestionen els ajuntaments, no sé, per sota el 10%, un 3 o un 4, potser algú ho sap millor que jo, eh? Del total d'inversió que s'acaba aplicant sobre el territori. Clar, aquest és un percentatge, i ja no l'atribueixo a cada municipi, perquè llavors sí que entraríem la discussió si cal 950 municipis o no, ho vinculo a la lògica local. I aquest és un tema que hem de revisar. Vull dir, si estem parlant d'una lògica de baix a dalt, segurament la disponibilitat d'aquests recursos econòmics, segurament, com bé feia la llei de barris, no? D'Europa al barri o d'Europa al municipi, doncs ens haurem de plantejar municipis. I aquí, des de la regulació normativa d'urbanisme, hi ha molt a fer. No? I si continuem incidint en l'abandonament del finançament dels ens locals i, per tant, que aquests hagin de buscar la vida de la manera perversa que ho han fet aquests anys, no? Via plusval o immobiliari i tal, doncs tornarem a ensopegar.